temes. Clar, un dels temes importants és que tothom s'assenyeixi els 15 minuts que té. I em aniré d'anar avisant perquè si no se'ns desbocaria totalment la programació. Bé, doncs ja pot començar l'amic Albert Favà. Molt bé. Està bé que sigui el primer perquè lliga una mica amb el... Ah, sí, molt bé. Lliga amb el que ha comentat l'Iñaki. De fet, jo explicaré en 15 minuts només una petita part, evidentment, d'una ponència que em van demanar els amics d'Euskadi fa un parell d'estius. Fa un parell d'estius van fer una jornada a Donosti en la qual precisament es formalitzava d'alguna manera aquesta idea de dos corrents que també des del punt de vista sociolingüístic anàvem una mica una per una banda i l'altra per l'altra, van fer una jornada per intentar treure conclusions o fer un balanç de les dades de forma integrada. Aquestes dues corrents, d'una banda era tot l'estudi que s'ha fet sobre la llengua al carrer, que ell ho ha explicat, i d'altra banda les enquestes sociolingüístiques que ha encarregat el govern basc. Van intentar conjuminar les dues dades i treure'n conclusions i em van demanar si podia també fer un petit tastet de comparació entre Euskadi i Catalunya, i prèviament vaig fer una petita cosa sobre Euskal Herria, el conjunt de territoris d'Euskal Herria i els països de part catalana en base a les enquestes del 2003-2004 d'aquestes d'usos lingüístics, que és l'únic que tenim nosaltres, mentre que tenim una sèrie més llarga. No us explicaré tot, evidentment, tot el que vaig plantejar allà, però només faré un petit tastet. M'ha semblat també interessant, perquè per mi va ser també una coneixença, saber quins instruments, quines eines de tipus demolingüístic, pel que fa a les dades, aquestes més macro, doncs tenen allà i tenim aquí. Fer una mica de comparació amb això. Això és el primer que us faré i crec que complementa bastant el que us ha explicat l'Iñaki. Després, només faré aquest petit tastet de territoris i insistim molt en la idea de la dificultat que tenim sempre de vegades a l'hora de comparar dades si les preguntes no són molt equivalents. I això, en aquest cas concret, el que em vaig trobar és que pel que fa a la llengua primera, era molt comparable perquè pràcticament tant els territoris de parla catalana amb la sèrie d'enquestes com allà a Euskal Herria la pregunta era plenament assimilable, i en el cas del País Valencià, que no és aquesta pregunta a l'enquesta de l'Acadèmia Valenciana, vam utilitzar llengua amb els progenitors, que és bastant assimilable a la llengua primera. Una mica parlaré d'això i al final, si tinc temps, una petita reflexió sobre semblances i diferències entre aquests dos territoris, i si no tinc temps, doncs mala sort. Bé, tant a Euskadi com aquí a Catalunya van començar a l'hora de tenir dades demolingüístiques de la mateixa manera, amb els censos i els padrons. Començant el 81, nosaltres teníem aquest protopadró del 75, del Mudé Reixà, que és molt interessant, per cert. Van començar el 1981-1986 amb censos o bé padrons lingüístics, en què es preguntaven dades sobre el coneixement lingüístic. I allà es van trobar el mateix que potser ens hem trobat aquí, que d'una banda el que es preguntava a la comunitat autònoma basca i el que es preguntava a Navarra no era exactament el mateix i per tant potser no era prou comparable. I d'altra banda tots els territoris que no formaven part de l'estat espanyol no es preguntava res. I aleshores van dir, per què no impulsem una enquesta a tots els territoris d'Euskal Herria amb la mateixa formulació, el mateix qüestionari des de la comunitat autònoma basca, encara que sigui en col·laboració amb altres. I això és el que van començar a fer a partir de l'any 91. És a dir, a partir de l'any 91 tenen una sèrie, l'enquesta sociolingüística, a la qual ha fet referència abans l'Iñaki, i que es fa a tots els territoris
de parla basca. Això és una cosa. L'altra, pel que fa doncs, als censos i als padrons, ho han seguit fent, com també ho hem fet aquí, però fan més preguntes. Fan preguntes sobre la llengua a casa i també alguna pregunta sobre la llengua primera. També els censos i els padrons. Per contra, nosaltres no hem pogut iniciar, no vam poder iniciar aquest recorregut amb un mateix qüestionari o molt semblant a tots els territoris de parla catalana fins al 2003, amb aquella iniciativa doncs, conjunta que va bé, però sí que tenim a favor que l'enquesta aquesta d'EULP, que s'ha convertit en aquesta oficial, és una enquesta molt àmplia, és un qüestionari molt ampli, molt profund, que dona molt de sí i, a més, que se n'ha fet una explotació molt, molt potent en tots dos casos, tant el 2003 com el 2008. Per tant, diguem-ne, el balanç entre nostre i seu doncs és, com no podia ser menys, doncs, divers. En alguns aspectes doncs, hi ha més possibilitats de treball allà, en alguns aspectes hem treballat més i més a fons aquí. Molt bé. Això dels tastets aquests. Ja ho deia que eren dues preguntes, bueno, dues variables, la llengua primera, que és plenament, diguem-ne, comparable o força comparable, i els coneixements on és més difícil. Això és la situació de la llengua primera per territoris. Vam diferenciar Guipúscoa, Biscaia, Àrava. Sabeu que a Navarra hi ha tres zones, la zona del nord, doncs, que és molt bascòfona i, de fet, es nota, veieu aquí que és majoritàriament bascòfona pel que fa a la llengua primera. I després hi ha una zona intermèdia on hi ha Irunya i una zona al final que pràcticament doncs, no s'ha parlat mai basc, o jo sàpiga, o molt poc, no? Una mica com a determinades zones d'àrava. Aquesta ja no la vaig posar aquí. Bé, doncs és una situació doncs, diversa, vull dir que no és allò de dir blanc i negre. I fins i tot pel que fa a Iparralde, el conjunt de la zona que està al País Basc francès, doncs no està tan mal situada. Vull dir, comparant amb el Catalunya Nord, com veiem després, és bastant diferent. Bé, tot i que es pot comparar, doncs problema, sempre. Aquí no tenim altres llengües. I aleshores, mentre que l'enquesta de Catalunya sí que es va recollir d'altres llengües i, per tant, probablement ja tenim un element aquí de dificultat. No? En el cas, per exemple, nostre dels països de parla catalana, doncs, en el cas d'Andorra, per exemple, altres llengües té un pes molt gran, que si ho traguessin, aquí tindríem un problema percentual a l'hora de comparar-ho. També és molt diferent, veieu? Vull dir, els dos territoris, o sigui, a vegades tenim la idea una mica de dir Euskal Herria, països de parla catalana, doncs és molt diferent i és evident que és molt diferent perquè, entre altres coses, l'euskera és molt diferent que el català i les dificultats d'aprenentatge de l'euskera per una persona que no és bascoparlant doncs són molt més grans que no les dificultats d'aprendre català per una persona que té com una llengua castellà o altres llengües. Aquí hi ha una diferència molt gran, però no és tant dos mons totalment oposats. Molt bé, ara bé, quan anem als coneixements, aquí ja tenim problemes de comparació, i sobretot els problemes venen una mica de casa nostra, i bàsicament de que a la sèrie de dades que tenim dels diferents països de parla catalana, tenim dues comunitats, l'Alguer i Catalunya Nord, que tot sembla indicar que hi ha una pregunta dicotòmica, allò, si no, estan molt inflades les dades de coneixement. I, per tant, vaig decidir optar per una dada que surt al llibre doncs, que va fer l'Ernest Querol, que era de coneixement de 0 a 10, els coneixements alts. O sigui, posar aquí les dades dels coneixements alts.
Sento així, no hi havia manera de poder lligar les dades del País Valencià perquè es pregunta d'una altra manera, amb la qual cosa aquí no hi són. Molt bé, la forma en què diuen, no? La forma en què Euskadi qualifiquen a la gent, diguem-ne, és una mica és aquesta. No entenen l'euskera o gairebé no entenen. Bilingües passius són els que entenen l'euskera però no el saben parlar, i bilingües són els que saben parlar l'euskera. I utilitzar la mateixa nomenclatura, doncs, pels països de parla catalana que veureu després. Clar, aquí sí que la diferència és bastant més notable. No és que sigui com la nit al dia, però és més notable. D'acord? I aquí crec que influeix també molt el tema de la diferència idiomàtica, les dificultats per aprendre l'euskera en relació a les més facilitats que tenim, potser que té una persona per aprendre català. I finalment, i això crec que com vaig de temes? Falten 4 minuts. Bé, doncs escolta, encara podré dir alguna cosa. Finalment, doncs, vaig fer el que el Nacho ha fet en algun altre lloc, que és comparar les dades de coneixement amb les dades de llengua primera. És a dir, quina diferència hi ha entre les persones que tenen com a llengua primera el català o l'euskera i les persones que tenen un coneixement alt, en aquest cas, del català o l'euskera, en els diferents territoris. D'acord? I el resultat és una mica aquest. A mi, bé, ho trobo bastant plausible. Vull dir, els dos territoris en els quals creix més, no?, el coneixement, Catalunya i l'Alguer i Andorra, perdó, Catalunya i Andorra, lliga amb altres anàlisis que s'han fet. Els dos són dels països de part catalana, hi ha hagut una política en tots dos casos favorable o molt favorable al català, i en el cas de l'Andorra hi ha un estat propi, i a més són de la zona catalanòfona. Fixeu-vos de totes maneres que després venen territoris euskalduns, Guipúscoa, zona bascofona de Navarra, Biscaya, Àrava. D'alguna manera aquí també crec que està relacionat amb la política lingüística que s'ha fet allà, que pot ser bastant assimilable a la que s'ha fet aquí. El que passa és que allà hi ha l'euskera, que és molt més difícil d'aprendre, i aquí tenim el català, que és més fàcil d'aprendre per una persona que no tingui com a llengua primera el català. Després les Balears i després els altres. Què és el que no lliga, crec jo? Doncs, tot i que vaig tenir la prevenció d'utilitzar com a dada de coneixement el coneixement alt, crec que l'Alguer i en part la Catalunya Nord lliguen poc. Crec que en tots els casos més aviat haurien d'estar situats més cap al darrere, i crec que té a veure amb aquest fet que s'ha analitzat, que les enquestes que es van fer a Catalunya Nord i a l'Alguer, en bona part, el protocol era una mica diferent, el protocol lingüístic d'enquesta. I d'altra banda, probablement expressa aquí un desig, especialment en el cas de Catalunya Nord, un desig d'una certa adhesió al català, encara que probablement aquesta gent, quan diu jo el sé parlar, doncs no el sàpiga parlar de la mateixa manera que ho diríem nosaltres. Però això és no ho sabem, diguem-ne, no? Però és un element aquí, doncs, d'una possible investigació futura per poder copsar coses d'aquest tipus. I ja quasi són, doncs, aleshores, com ja quasi són, lo de les semblances i les diferències, us passo aquí això, us ho llegiu una miqueta, així, sense pràcticament dir res, i acabo. Sí. Després, a la següent, torna a sortir a la que faig pel País Valencià, és la mateixa.
I ella ja era més poc a poc allà. Per l'esmentat servei. Abans de la seva desaparició com a tal. Deia que va ser una de les últimes actuacions del CIES, del Servei d'Investigació i Estudis Sociolingüístics, abans de la seva desaparició a l'any 2011, subsegüent a la remodelació administrativa que va haver a l'últim trimestre d'aquell any, del 2011, després de les eleccions autonòmiques. Les seves funcions van ser teòricament assumides per l'anomenat Servici de Traducció i Assessorament del Valencià, depenent de la Subdirecció General de Política Lingüística. Així mateix, el que era el seu cap, Rafael Niñoles, va cessar, o cessaren, el seu càrrec, sent nomenat assessor lingüístic, lloc de treball que va ocupar fins a la seva jubilació al juliol d'enguany, del 2013. Es trencava així una trajectòria iniciada al si de la Generalitat Valenciana l'any 84, quan es va crear el Gabinet d'Ús del Valencià amb Rafael Niñoles com a cap del Servei d'Ús i que ja l'any 91 es va transformar en el CIES, el Servei d'Investigació, no? Perdurant sempre amb Rafael Niñoles com a cap i sota diferents adscripcions administratives fins l'any 2011. Bé, em sembla que aquests fets constitueixen en ells mateixos un indicador bastant potent de la situació sociolingüística actual al País Valencià i, sens dubte, espero que vosaltres sabreu valorar adequadament. Ja que, com deia Miquel Estrubell en una ponència de l'any 2000 presentada a Gasteiz, la investigació sociolingüística és necessària per conèixer la realitat més enllà dels tòpics. Pot legitimar una política lingüística i és necessària per a dissenyar-la. Així mateix, citant a d'altres autors, també afirmava, matisant l'anterior, que som optimistes si creiem que, en general, els resultats de la investigació es converteixen en una millora de la política del sector en qüestió. Això ho va dir arran d'una ponència sobre la configuració dels instituts de sociolingüística al servei de les administracions. En fi, entrant ja en la matèria més específica d'aquesta comunicació, diem que van partir de la base de dades corresponent a l'enquesta general sobre coneixement i ús del valencià que va efectuar el CIES l'any anterior al treball, o sigui, l'any 2010, i es va fer una explotació complementària per tal de discriminar el màxim possible, treballant amb marges d'error admissibles, les respostes de la població en funció del seu lloc de naixement, variable que, com és obvi i ben sabut per tots, resulta la més determinant en el coneixement i ús de la llengua, i que en el cas del País Valencià complica la situació una mica més perquè, a banda de la població procedent d'altres comunitats autònomes o de fora de l'Estat, cal considerar també la població nascuda a la zona conceptuada com a de predomini lingüístic castellà, juntament amb l'originària de la zona de predomini lingüístic valencià de Catalunya o de les Illes. Així doncs, i com a punt de partida per contextualitzar la situació, es va partir de l'encreuament de la variable lloc de naixement amb la resta de variables sociodemogràfiques utilitzades a les enquestes del CIES com a variables independents, seguint l'evolució dels anys 92, 2005 i 2010, per tal de copsar els canvis i la composició dels diferents segments de la població entrevistada. Pel que fa a les variables lingüístiques o dependents, es va analitzar l'evolució absoluta i relativa del coneixement, l'ús del valencià i de les opinions i valoracions respecte a la seva situació dels quatre grups de població que abans he esmentat, també per al període 92-2005-2010. Tenint en compte que al primer punt temporal, és a dir, l'any 92, l'escàs nombre de població procedent aleshores de fora de l'Estat va aconsellar no considerar-la aïlladament, sinó conjuntament amb la procedent d'altres comunitats autònomes de l'Estat. Posteriorment, la població nascuda a la zona de predomini lingüístic valencià, Catalunya i les Illes Balears, quan dic predomini valencià, se suposa que estic incloent també la població procedent de Catalunya i de les Illes. Bé, doncs, la població nascuda a la zona de predomini lingüístic valencià es va desagregar en funció de la seva procedència familiar, construint una nova variable, no?
distingint entre la població amb els dos progenitors nascuts a la zona valencianoparlant, la població amb un dels dos progenitors nascut a la zona de predomini valencianoparlant i la població amb els dos progenitors nascuts fora d'aquesta zona. Pel que fa a la procedència de la població d'altres comunitats autònomes, es va desagregar entre Andalusia, Castella-La Manxa, Madrid, Múrcia i la resta de l'Estat. Però realment les que proporcionen resultats més significatius són les dues primeres, és a dir, Andalusia i Castella-La Manxa, que són les que finalment es van considerar. I respecte a la població nascuda fora de l'Estat, inicialment es va desagregar entre els països andins, la resta d'Amèrica Llatina, els països del Magreb, Romania, la Unió Europea i països desenvolupats i la resta del món. Però també per qüestions de marge d'error, finalment els resultats es presentaren només per als països de parla castellana i els països de parla no castellana. Les respostes de la població nascuda a la zona valencianoparlant, com també les de la població nascuda a d'altres comunitats autònomes i a fora de l'Estat, es van a desagregar així mateix d'acord amb les variables següents. Regió de residència, hàbitat, grandària de l'hàbitat, sexe, edat, nivell d'estudis, situació laboral, classe social subjectiva i posicionament ideològic. A més, en el cas de la població nascuda a d'altres comunitats autònomes i fora de l'Estat, s'hi va afegir una variable fonamental, és el temps de residència al País Valencià. Els resultats de la població originària de la zona castellanoparlant no es van poder desagregar, atès el nombre de casos de residents en la zona de predomini lingüístic valencià, al voltant de 400. Per tant, per qüestió de marge d'error, no es va desagregar. Perquè hem de tenir en compte que la pregunta sobre usos lingüístics es formula només a la zona de predomini lingüístic valencià. Per tant, aquesta població d'origen de la zona castellanoparlant que resideix a la zona de predomini valencià és relativament reduïda, no? Finalment, es van calcular uns índexs que intentaven donar una visió numèrica molt sintètica del grau d'influència que té en el coneixement i l'ús del valencià de cada segment de població classificada d'acord amb les distintes variables sociodemogràfiques el fet que en ell predomini més o menys la població autòctona de la zona valencianoparlant. L'índex es calculava com un quocient bastant semblant al que, si algú a la sala és economista, li sonarà, perquè és una mena de quocient d'especialització, no? En el que s'utilitzava en economia regional ja fa anys. Bé, a continuació exposaré molt breument els resultats més significatius, procurant no entrar gaire en el detall numèric. En tot cas, si voleu, podem comentar després. La incidència de la població no originària de la zona de predomini lingüístic valencià en els distints grups de població classificada d'acord amb la resta de variables sociodemogràfiques, és concreta de la següent manera. Pel que fa a les regions, en primer lloc incideix sobre la regió d'Alacant, després l'àrea metropolitana de València, Castelló, Alcoi Gandia i València. Pel que fa a la grandària d'hàbitat, òbviament va de més a menys, és a dir, de poblacions de més de 100.000 habitants fins a arribar a les més petites d'inferiors a 10.000. Pel que fa a l'edat de la població, entre els 15 i 24 anys s'observa la menor proporció de nascuts fora de la zona valencianoparlant i la més alta entre els 45 i els 54. Ara bé, la població procedent d'altres comunitats autònomes està més representada entre la població de 45 i més anys i la de l'estranger entre la població de 15 a 44. Així mateix, la població de fora predomina entre la població sense estudis, el sector de la construcció, entre la població aturada, la que s'autoconceptua com a de classe social mitjana baixa o baixa i entre els que tenen una posició ideològica que podríem dir de centre dreta o dreta. O sigui, en una escala de 1 a 10, els que se situen en els punts 7 i 8. En conseqüència, aquesta distribució es correspon, en línies generals, amb la menor competència i ús del valencià de la població al seu conjunt. Com vaig de temps? Falten 5
5 minuts. Molt ràpidament farem un esbós respecte als 4 grups de població classificats d'acord amb el lloc de naixement, els 4 grups principals. La població valencianoparlant, òbviament la més competent en valencià, o sigui, la zona de predomini valencianoparlant, òbviament és la més competent en valencià i la que en fa més ús i la que més recolza el seu increment. Així, entenen el valencià el 90%, saben parlar-lo el 75%, llegir-lo el 67% i escriure'l el 41%. A casa l'utilitzen de manera predominant o exclusiva el 50%. En les relacions d'amistat, el 42%. En les compres al petit comerç, el 45%. Al carrer, el 36%. I a les compres a les grans superfícies comercials, el 28%. Un 36% escriu en valencià en alguna ocasió i contesta l'enquesta en valencià el 69%. La població que procedeix de la zona de predomini castellà observa un nivell de competència en valencià superior al corresponent al de altres comunitats autònomes, que al seu torn està situat per davant de la procedent de fora de l'Estat. En aquest cas, per la influència determinant del fet de la seva més recent arribada al País Valencià per part d'aquesta població d'origen de fora de l'Estat, ja que la gran majoria d'ella, aproximadament les 3/4, hi resideix des de fa menys de 10 anys. Si observem la llengua de contestació a l'enquesta, que és un indicador d'ús real en una situació determinada, veurem que la mateixa gradació que he dit abans, amb un nivell clarament superior al declarat en l'ús als diferents àmbits de relació, on entre els 3 grups de població de fora de la zona de predomini valencianoparlant. I no s'observen diferències d'importància entre aquests 3 segments de població, és a dir, entre la població d'origen de la zona de predomini castellà, la de fora de l'Estat o la d'altres comunitats autònomes, no s'observen diferències importants en el seu ús, perquè cap d'ells supera el 5% d'utilització preferent o exclusiva del valencià en cap àmbit. El recolzament a la seva extensió és el mateix entre els nascuts a la zona castellanoparlant que entre els procedents d'altres comunitats autònomes i superior al registrat entre la població originària de fora de l'Estat. Han après a parlar valencià principalment amb la seva família els nascuts a la zona valencianoparlant, mentre que els nascuts a la zona castellanoparlant ho han fet a l'escola. Els procedents d'altres comunitats autònomes amb el veïnat i pel seu compte, i els de l'estranger també al veïnat, pel seu compte i a l'escola. Entre els anys 92 i 2010 observem un retrocés en la competència oral en valencià de l'ús oral i del recolzament al procés d'extensió, mentre que experimenta un increment de la competència escrita i de l'ús escrit entre la població d'origen valencianoparlant. Entre la població castellanoparlant augmenten totes les competències, l'ús escrit del valencià i el recolzament a una major utilització social. Baixa, en canvi, l'ús oral. I pel que fa a la població d'altres comunitats autònomes i de l'estranger, hi ha un descens en totes les competències, excepte en capacitat d'escriptura en valencià, en ús oral i en recolzament. Així mateix, hi ha un lleuger increment de l'ús escrit. El subperíode més curt 2005-2010 resulta que la diferent evolució de cada un dels grups fa que, excepte en comprensió del valencià, capacitat de parlar-lo i de llegir-lo de la població nascuda a la zona castellanoparlant, la distància entre competència en valencià i el seu ús per part de la població no originària de la zona valencianoparlant s'ha vist clarament eixamplada respecte a la població nascuda a la zona valencianoparlant en el decurs d'aquests 5 anys. És a dir, l'evolució ha estat més negativa, prou més negativa, en el cas de la població de fora de la zona de predomini lingüístic valencià. Bé, pel que fa a la procedència familiar de la població, la variable construïda que deia abans,
hi ha una gradació, claríssima entre el coneixement i l'ús per part de la població originària de la zona valenciana parlant, amb progenitors també de la mateixa procedència, i la procedent de la mateixa zona, però amb progenitors de distinta procedència. Va abaixant progressivament en passar als dos successius esglaons, diríem. Com que s'acaba el temps, només diré que la desagregació de la variable lloc de naixement en funció de la resta de variables sociodemogràfiques dona variacions importants respecte a l'edat i al nivell d'estudis entre la incidència entre una població i una altra. Després, si voleu, podríem comentar-ho. Bé, doncs ara torna l'Albert Favà amb una recerca que té per títol La transmissió lingüística intergeneracional al País Valencià, una perspectiva territorial del qual seran autors l'Albert Favà i en Brauli Montoya. Bé, abans no he presentat l'Albert, ja el coneixeu tots. Bé, és un sociolingüista amb gran experiència, sobretot en tema lingüística, i que en aquesta jornada doncs, té una intervenció destacada perquè participa en quatre de les recerques. Una d'elles amb mi, o sigui que realment... Ara, deia que és una petita anàlisi que vam fer amb Brauli Montoya i jo, però que el Brauli està a Argentina i, clar, queda una mica lluny, no? Bé, la idea bàsica és, basant-nos en les dades de l'enquesta del 2004 de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, després ho veureu, resulta que aplicant l'índex que va construir en Joaquim Torres sobre transmissió intergeneracional, l'índex pràcticament era nul, és a dir, no hi augmentava ni baixava. No? I aleshores això era una mica sospitós, vull dir, com és que passa això? No? I el que vam fer va ser una anàlisi territorial més fina. I aleshores sí que la conclusió és una conclusió interessant, és que quan fas l'anàlisi territorial més fina, hi ha diferents territoris en el País Valencià, uns territoris en els quals la transmissió intergeneracional augmenta a favor del valencià i altres en els quals baixa, amb la qual cosa la combinació entre dues tendències surt aquest índex pla. No? És una mica com de reflexió sobre el tema de les matemàtiques, no? de l'ús d'índex i dades quantitatives, que de vegades s'han de fer anàlisis més fins, perquè si no, doncs no... tant d'ús una conclusió una mica equivocada. Bé, aquí surt el que comentava abans el Miquel Àngel, és una dada que ja sortia allà a les dades que sobre Euskadi, en el cas dels territoris de parla catalana, que és la llengua amb els progenitors. Aquestes dades ja es van publicar en el seu moment amb l'anàlisi que es va fer sobre l'EULC, i que en aquest cas concret això ho va fer en Joaquim Torres, i va construir una variable en la que es tenia en compte la llengua que es parlava amb el pare i la mare, es va construir una variable nova, la llengua amb els progenitors. Deia abans que no teníem aquesta pregunta sobre la llengua primera, no? La llengua que es parlava, la primera llengua que es parla a casa quan ets petit, en el cas de l'enquesta de l'Acadèmia Valenciana, i per això en aquell moment vaig utilitzar aquestes dades, que són bastant assimilables. Veieu doncs, que tornem és una mica el mateix abans, la relació de més a menys doncs, és la que ja hem vist abans. Vull dir, en el cas de la franja, sempre la franja surt la primera pel que fa doncs, al nombre de catalanòfons. Si es fa una enquesta en algun altre moment doncs, veurem com evoluciona això, però en principi el que tenim és això. Mentre que després doncs, hi ha els territoris aquests una mica intermitjos,
les Illes, Catalunya, el País Valencià, en aquest cas s'analitza només la zona valenciana parlant, Andorra baixa una mica, després hi ha l'Alguer i Catalunya Nord, perquè fa doncs, el català com a llengua usada amb els progenitors, bé, que els progenitors usen amb tu, seria més aviat, no? Sobre això, doncs, el Joaquim Torres construeix aquest índex, ja sabeu que és un índex d'alguna manera avalua el creixement absolut. És a dir, està dient el 17%, hi ha un 17% més de persones que utilitzen el català... No, perdó, ja que jo estic aquí... Ah, bé! El 17% de la població que té fills. Sí. És un avenç del 17% de la població que té fills en aquest territori. Exacte, o sigui, en aquest cas l'índex compara la llengua amb els progenitors que hem vist abans amb la llengua amb els fills. I per tant, si hi ha avenç, doncs té un índex positiu i si no hi ha avenç, doncs té un índex pràcticament nul i si hi ha descens, doncs és un índex negatiu, que és el que passa a la Catalunya Nord i l'Alguer. No? Bé, aquí veieu que a la País Valencià, no? A la zona valenciana parlant, surt aquest índex de 0,02, que és el que dèiem abans. La primera cosa que vam fer va ser fer una anàlisi per regions, aquestes grans regions que hi ha al País Valencià, la del nord, la de Castelló, aquesta zona així rosada són les comarques castellanoparlants, que evidentment no estan incloses en l'anàlisi, la zona de València, on hi ha la València capital, però també hi ha el rere país de València, la verda, que és el Coll Gandia, la Veta, aquesta de baix és la d'Alacant, i la de baix de tot tampoc no formaria part de l'anàlisi perquè també seria d'influència castellanoparlant. Són aquestes quatre grans regions les que es van tenir en compte. Veu, en aquest cas també tornem a recordar la llengua amb els progenitors. Hi ha tres regions on l'ús del català doncs, és relativament ampli, on n'hi ha dues que és bastant ampli, la regió de Castelló, intermitja, i després dues on hi ha un percentatge petit de català o de valencià amb els progenitors, la regió d'Alacant i l'àrea metropolitana. L'àrea metropolitana és els pobles que envolten, pobles o ciutats que envolten la ciutat de València. O sigui, de la regió de València es desagreguen tres parts. La ciutat de València, els pobles que envolten a la ciutat de València i la resta de la regió de València. D'acord? També en aquest cas doncs, es poden fer els corresponents índexs. Veieu que si ho comparem amb Catalunya o amb Andorra, Andorra en tenia 0,17 i Catalunya 0,12, si no em falla de memòria, en aquest cas tots els índexs són més baixos. N'hi ha alguns casos que augmenten una mica i dos que baixen aquí i ja comencem a veure aquesta diferència entre zones, només amb anàlisi regional. Bé, tot i això, ens interessava fer una anàlisi territorial més fi i el que vam fer va ser una anàlisi per comarques, però aleshores ja ens vam trobar amb el típic problema doncs, quan fas anàlisis amb enquestes, que quan baixes molt i el nombre de casos és més petit i veus les diferències, doncs no és representatiu. D'acord? I fent l'anàlisi a nivell de comarques no era representatiu l'anàlisi a nivell estadístic. Però vam fer una petita trampa, que és correcte de fer-la, vam agafar aquelles comarques on hi havia guanys de català encara que no fos representatiu i les vam juntar totes. Les que hi havia pèrdues les vam juntar totes i les que més o menys estaven equilibrades també. I així ens sortien agrupacions de comarques més grans i al fer l'anàlisi estadístic sí que resultava representatiu. D'acord? I la situació era aquesta pel que fa a la llengua amb els progenitors. A les comarques on hi havia guanys de català, doncs la llengua valencià com a llengua amb els progenitors doncs era notablement més alt que en tots els altres casos que tenia abans. A les comarques on pèrdues
i era molt baix, i les altres una situació intermèdia. I quan fèiem... Bé, on estaven situades aquestes comarques o aquestes comarques que hem agrupat on hi havia guanys? Doncs bàsicament es situaven a la zona aquesta groga, a l'àrea metropolitana de València. O sigui, no a València, sinó a l'àrea metropolitana. També a la regió del Coll Gandia i també al nord, a la zona de Castelló. Després ja comentarem el cas de les ciutats, que també és específic. Però aquestes comarques, globalment, doncs on es podia aquests guanys, bàsicament eren, no era un continu total, però sí que era un cert continu de nord cap al sud, envoltant la ciutat de València i el Coll Gandia. Mentre que les que havia pèrdues era Alacant i la comarca de la plana de Castelló. La plana de Castelló, la zona d'Alacant, bàsicament. Després ja comentarem per què. Quan aplicàvem aquests tres grans grups, aplicàvem els índexs, veieu que aleshores ja es polaritza més. La zona on hi ha guanys creix, abans teníem 0,04, 0,03, ara passa 0,07, però no passa als guanys alts, diguem-ne, que es produeixen a Andorra o a Catalunya. Aprofito. En el cas de Catalunya, quan fas això en el cas de Catalunya, en tots els àmbits territorials, que pot ser l'anàlisi, sempre hi ha guanys, independentment de si la comarca és la comarca o la zona o l'àrea és majoritàriament catalanoparlant o castellanoparlant. Bé, veieu que al País Valencià la cosa és més complexa. I les comarques amb pèrdues, menys 0,04, que és una pèrdua, però tampoc no és una pèrdua espectacular, però després veurem per què. Que té una certa relació amb les característiques que té l'índex, com està construït l'índex. Bé, i ara passem a les ciutats, les quatre principals ciutats, el País Valencià, Castelló, Elx, València i Alacant. Bé, totes tenen un índex de valencià perquè fa els progenitors relativament baix, la que més, el Castelló, però tot i això és baix. I què passa amb els índexs? Doncs que són tots negatius, especialment a Castelló. Això és el que explica que a la plana de Castelló, la comarca de la plana de Castelló, pel pes demogràfic que té la ciutat de Castelló, l'índex aquest també sigui negatiu i per tant estigui dintre de les comarques o de les zones que presenta pèrdues. D'acord? Bé, i ara ja, quan tinc temps... 3 minuts. Bé, doncs acabo ja. Això que deia de... Bé, el Brauli, això no li acaba de convèncer molt. Per què? Perquè Alacant estava, diguem-ne, millor dintre del pitjor que es pot estar, no? Doncs que Castelló, per exemple. I deia, home, això Alacant està molt malament. I la reflexió era, té a veure amb com està construït l'índex. Perquè l'índex, aquest, l'índex lític, el que fa és avaluar si creixes o baixes. A Alacant, com que la llengua amb progenitors de valencià ja està molt baix, pots baixar molt poc, mentre que Castelló estava més alt i pots baixar més. Per tant, jo vaig tornar a utilitzar un índex que havia construït jo fa temps, que el que analitza no és la pujada o baixada absoluta, sinó percentual respecte al que pots baixar o pujar. D'acord? A Alacant pots, en aquest cas baixes, no? Pots baixar poc, però per poc que baixes, el percentatge del que pots baixar és molt alt o és bastant alt, mentre que a Castelló, encara que baixi més, des del punt de vista absolut, doncs agafa una part menys important del recorregut. D'acord? I aleshores per això la meva conclusió una mica és: els dos índexs són interessants, importants, avaluen coses diferents, per tant, el millor és tenir-los en compte els dos i no només un. Ja està. És un sociolingüística amb una molt àmplia experiència investigadora
en el camp, ara actualment professor a la UOC, doncs que ens parlarà d'aquest model, diguéssim. Que els dels autors són l'Ernest Carol i el Perucho. Manuel Perucho. Bé, bon dia. El que presentaré, de fet, és una continuació del que havia presentat a les primeres jornades, perquè, afortunadament, he anat fent recerca, he llegit altres coses, etc. I, sobretot, el més important és que, per un atzar, doncs, s'ha incorporat Manuel Perucho, que és professor a la Universitat de València, és físic i és professor al Departament d'Astrofísica. Aleshores, justament, us faré molt ràpidament la mateixa presentació que havia fet l'any passat i després us afegiré les coses noves, perquè si no, no s'entén. O sigui que aniré una mica de pressa, fins a quina hora tinc temps? Perfecte. Molt bé, doncs ho hem titulat Correlacions empíriques i modelització, creació de models de sistemes d'interacció lingüística, bàsicament des de la física. El que em proposo és remodelar el model que jo havia proposat a la meva tesi presentada el 98 i el que pretenc, pretenia i pretenem, és millorar la fonamentació de les variables proposades, que ja les vaig proposar amb un isomorfisme amb la teoria de catàstrofes, per a un nou model teòric d'anàlisi dels processos de substitució. Bé, aquest és el triangle que sempre faig servir, aquest està molt mal fet, però el volia mantenir, perquè aquestes són les variables. La variable dependent és l'ús, i el que intentem de mesurar és l'ús, i trobar d'altres variables que, per analogia i amb aquest isomorfisme amb la teoria de catàstrofes, doncs són la representació de les llengües, la representació de la xarxa social i la representació del grup de referència, que després amb altres recerques fetes també amb el Miquel Strubel, doncs aquí incloc també l'autocategorització nacional, que per sorpresa meva ja amb els arbres de segmentació que havia fet era el considerar-se català o no català la primera variable que discriminava allò que deia l'Ester Franquès al matí de segmentació de clients, doncs segmentació de parlants, ens donava que la primera variable que segmentava l'arbre era justament l'autocategorització nacional. Bé, espera que aquí m'he saltat una altra. Per tant, el que volem és ampliar el nostre model de comportament lingüístic de nivell micro, també a un nivell macro, i aquí faig servir i farem servir la sociodinàmica de Wechsler. Bé, això és un esquema de Wechsler que no m'entretinc a comentar, però seria veure les relacions, considerar tant les relacions de dalt a baix com de baix a dalt. Llavors, a partir del model de teoria de catàstrofes, el que pretenc fer o pretenem fer és introduir més models. I ho he titulat així, models dinàmics no lineals per a la sociolingüística. Aquest és l'esquema que sempre faig servir, que seria, si considerem una llengua A i una llengua B, tenim les possibilitats que vagi evolucionant de manera contínua, passant per tots els estadis, considerem un estadi teòric d'igualtat, o bé saltant d'un punt a un altre, les línies discontínues ens mostren aquests recorreguts. I el que pretenem amb la teoria de catàstrofes és mesurar quan es salta d'una situació a una altra. Llavors, a més d'aquests, dèiem, més models, què pretenem amb més models? Doncs, dins del paradigma de la complexitat, dins de la teoria general de sistemes, seria aplicar a la sociologia del llenguatge d'altres teories. I entre les que considerem, doncs, el comportament lingüístic, aquest ús, teoria de catàstrofes ja l'hem fet, sociodinàmica, que és, ara ho veurem, una teoria física, també fractals, conjunts borrosos o teoria del caos o d'altres que en podríem fer, però de moment ens estem centrant en aquestes. Llavors,
les característiques de la recerca per a construir una teoria d'abast mitjà seria dins d'aquest paradigma de la complexitat, que també es presentarà una Bastardas i tot el seu grup presentaran alguna cosa també sobre complexitat, les implicacions epistemològiques d'aquestes teories que he esmentat abans, el pluralisme teòric, pluriparadigmàtic, i inclòs en el que jo anomeno paradigma ternari, és a dir, considerant més d'una llengua, més de dues llengües. Bàsicament, tres llengües seria plurilingüístic, si voleu perseguir el d'això. La sociodinàmica és una extensió de la sinergètica de Haeken. I aquí són les principals aportacions de Weilitz, són aquestes, que no ens entretindrem ara a mirar-les. Però el que sí que veurem és com, què és el que proposa la sociodinàmica? La sociodinàmica proposa bàsicament tres passes. Primera, la tria d'uns paràmetres de tendència. La segona, l'elecció d'uns ritmes de transició. I la tercera, la derivació de les equacions d'evolució. Bé, llavors, a partir d'aquestes teories, bàsicament es poden utilitzar des de molts punts de vista i es poden utilitzar per a altres coses, però les que jo vaig veure inicialment i que es compleixen, evidentment, la teoria de catàstrofes és molt útil per veure quins són els itineraris lingüístics dels parlants, el que estem veient de les mudes lingüístiques, etc. Sempre un canvi, un fer seu el català, per exemple, és quan es produeix un canvi, quan es produeix el pas de primària a l'institut, quan es produeix el pas de secundària a la universitat, quan es produeix l'entrada al món laboral, etc. És a dir, un canvi social provoca un canvi de comportament lingüístic. Després tenim la teoria del caos, podria ser molt útil per a actituds lingüístiques i per a la situació als diferents territoris, els conjunts borrosos per a tipologies de parlants i les fractals també per a tipologies de parlants. Això seria molt llarg d'explicar. Per tant, l'explicació millorada dels diferents comportaments sociolingüístics amb el recurs a aquestes teories de sistemes dinàmics no lineals permetrà fer una perspectiva més acurada i comprendre més quina és la situació, evidentment, abans de fer aquesta perspectiva. Llavors, això és el que incorporo de nou. Què és el que farem amb el Manel, o què estem fent amb el Manel? També vull dir que el Manel va proposar com a treball de final de carrera treball relacionat amb física i llengua, i afortunadament tenim un estudiant que ha triat aquest treball i, per tant, he estat treballant-hi amb aquests temes, cosa que sempre, com més serem, més riurem, oi? Perquè si som tres, doncs millor, perquè tenim una comunicació fluida, les noves tecnologies permeten comunicar-te fluidament i la veritat és que la relació és excel·lent i dona gust treballar amb persones molt intel·ligents com és el Manel, perquè no cal explicar gaires coses perquè les capten a la primera. Llavors, és semblant. També recentment s'ha presentat una tesi que l'ha presentat a Castelló, que ja el coneixem, que va venir, que és un físic, que l'ha presentat a les Illes Balears, també d'adequació d'aquests sistemes. I recentment Joan Escabatec ha fet una anàlisi de totes aquestes aproximacions a una revista no gaire coneguda o no gaire llegida entre els lingüistes o sociolingüístiques, que és una revista de lingüística gallega, on fa una anàlisi de totes aquestes aproximacions molt, molt interessant. I casualment aquesta noia que treballa amb nosaltres, que fa el treball de final de carrera, havia estat també amb el grup de Castelló a les Illes recercant una altra cosa, que és com avança o retrocedeix la posidònia. O sigui que totes les analogies poden ser plausibles si donen resultats. Al capdavall després és quin resultat ens dona. A mi, per exemple, quin resultat m'ha donat l'aplicació de la teoria de catàstrofes? Doncs definir tres variables, no per la tradició de les variables que s'estaven fent fins aleshores, sinó per veure que en aquell tipus de catàstrofe, jo vaig utilitzar la catàstrofe en papallona, doncs havia de tenir aquestes característiques les variables que intervenien. Bé, doncs, a veure, bàsicament el que fa el Manel és veure, representar les dades
i veure-les des d'un altre punt de vista. És més mirant la figura, més mirant el mapa, diguéssim, que analitzant les dades en si. És a dir, les dades no canviaran. Les dades són, bàsicament, les que jo he utilitzat a la tesi doctoral i les que tenim de tots els territoris, utilitzant una enquesta llarguíssima que vaig fer jo a partir dels models de l'Ari Landry, doncs tenim dades de tots els territoris i tenim moltes variables, totes les variables tradicionals, més aquestes que els va donar la teoria de catàstrofes. Bé, això són representacions d'una variable, uns histogrames de les variables que fem, aquesta és de l'ús, aquesta és de la representació, vaig de pressa perquè si no em donarà temps, la xarxa, això ja és representació de dues variables, si ningú veu aquí, veuré jo, la xarxa i l'ús, com es distribueixen, mirem millor encara, una representació encara més alta de l'ús i la representació, i aquesta, que ja costa més de veure perquè són tres variables. Aquí tenim l'ús, aquí tenim la xarxa i aquí tenim la representació. L'anàlisi d'aquestes representacions tridimensionals de vegades fa difícil, això és com la gestal, oi? Segons com veus, el punt aquest el pots veure fora o el pots veure dintre, com ve veure el dintre. Aquí seria totes les dades de xarxa, aquí totes les dades de representació i aquí les d'ús. Doncs veure això, els outsiders aquests que signifiquen, etcètera, etcètera, veure tot això, què vol dir, o representat d'una altra manera, més senzilla. Això seria l'ús i la representació i el grup de referència. A quin grup voldries pertànyer? Aquí tenim, ens entretenim un segon només com a exemple. Les creus serien el grup catalanoparlant, més catalanoparlant, situat aquí, a la zona alta. Els asteriscs serien el grup 2, més catalanoparlant, els roms serien el grup 3, per aquí els tenim, més castellanoparlants, i els triangles serien del grup 4, bàsicament només castellanoparlants o molt castellanoparlants. Aleshores, veient els eixos ús i representació, veiem com es va configurant això. Tenim gent, per exemple aquí, d'un ús molt baix del català, però que tanmateix té el grup de referència dels que només parlen català. I les representacions ens permeten de veure, d'enfocar tot això d'una altra manera. O l'ús del català, la xarxa, el mateix, segons la xarxa i l'ús, abans teníem ús i representació, l'ús sempre el tenim aquí, doncs això, com expliquem aquests punts? Després, ells tenen encara més. El Manel està encantat amb aquestes dades perquè diu que aquí les correlacions són altíssimes, perquè les correlacions d'aquest model són de 0.85, 0.83, altíssimes, espetarrantment altes. Aleshores, ells estan acostumats a mirar galàxies que tenen punts molt d'allò i amb això ell xala molt amb aquestes dades perquè veritablement hi ha unes correlacions molt altes i per tant es poden establir moltes relacions. Bé, quines seran les fases següents de la recerca després d'analitzar totes aquestes figures i més complexes que ells saben representar molt bé amb altres programes? Doncs, en primer lloc, el que farem serà estudiar la possibilitat d'introduir la xarxa dins de la representació per tal de millorar encara la correlació amb l'ús, és a dir, crear una altra variable nova. Ajustar les correlacions entre la variable dependent i les independents amb funcions matemàtiques apropiades. Després també fer el mateix estudi per a altres enquestes i territoris, per a tots els països catalans, i comprovar o modificar aquesta hipòtesi de la variable més complexa de representació i xarxa, si ens funciona, que això encara no ho hem fet, això és el que estem fent ara. Pensar maneres d'estudiar l'evolució temporal. En aquestes dades tenim, per exemple, de Catalunya, tenim dades del 93, 2000, 2004. Per tant, a veure si hi ha algun tipus d'evolució amb això. També modelitzar els resultats amb les teories de la complexitat més productives, fent especial atenció a les físiques. També començar amb les equacions diferencials, els models no lineals o de caos o sociodinàmica, que és el que treballa ell habitualment. I després, finalment, a partir de les correlacions, construir una equació d'evolució
de l'ús de la llengua, que són aquestes característiques que veiem de Wechsler, una d'aquestes, construir alguna cosa que ens digui com evoluciona, com ens quantifiqui realment, i finalment, això per a individus, i també generalitzar-lo per al col·lectiu. Seria un tipus micro i un tipus macro, de veure en els esquemes que posava abans, doncs un punt és una anàlisi micro, de veure aquella persona per què fa això, i la globalitat de tota la representació seria el que ens donaria la visió. Bé, i això bàsicament és el que volia dir, o sigui, 38. Perfecte. No. I Mireia Massats. Marta Massats, perdó, sí, de l'IDESCAT, que també tots dos tenen experiència en recerca sociolingüística. Començo jo, no, Joan? Sí, sí. Bueno, molts la coneixeu, l'enquesta d'usos lingüístics. És la nova font d'estadística que espero que empreu en les futures recerques a partir de que estigui disponible. És la tercera edició d'una estadística oficial. La primera va ser la del 2003, alguns protagonistes esteu per aquí, que vam treballar amb ella i que va ser una fita per al coneixement de la sociolingüística a Catalunya. A la segona edició vam millorar-la bastant, fins i tot vam trencar sèries de tanta millora que li vam fer, i va ser ja la consolidació d'aquesta font estadística. D'això, incorporant aquests nous objectius i pujant una miqueta el nivell de qualitat de la informació produïda. I ara ja estem, la setmana passada, com qui diu, vam acabar el treball de camp de la tercera edició, incorporant alguns canvis en els continguts, que us comentarà més concretament el Joan, i introduint alguns canvis en la fase de recollida. Bàsicament, la novetat és la incorporació de la complimentació del qüestionari a través d'internet. Dir que tot això s'ha fet amb un equip immens de gent, no només per part de la Direcció General de Política Lingüística, els quals veig a molta gent aquí, però també del mateix IDESCAT, Clara Torres, Eulàlia Oye i Àngels Ferrando liderant el que és el treball de camp, però també sistemes d'informació i difusió de l'IDESCAT, que no voldria deixar d'esmentar, perquè una enquesta així és una feinada ingent per part, en aquest cas, com que són dos organismes, tothom realment ens hi deixem bastant la pell perquè això surti el millor possible. Perquè és com que jo sempre dic, d'aquestes fonts estadístiques, com millor és la qualitat d'ella, n'hem de viure durant uns quants. Si és una enquesta quinquenal, n'hem de viure durant 5 anys. I, per tant, hi hem de posar-hi, quan es realitza i s'executa un treball de camp i una operació, quan es produeix la informació, realment és una feinada ingent. Els objectius, ja els coneixeu, bàsicament, conèixer el nivell de coneixement lingüístic de les llengües oficials al territori de Catalunya, conèixer el que és l'objectiu principal, els usos lingüístics en els diversos àmbits interpersonals, conèixer també el nivell de coneixement i de l'ús de l'occità aranès a l'Aran, que és aquest, en aquest cas, és, en el cens de població 2011, és una pregunta absent i, per tant, doncs, l'usos lingüístics és qui substitueix aquesta, és la pregunta que aquests continguts substitueixen el que abans es preguntava en el cens de població. També recollir la diversitat lingüística en el territori i altres coneixements que potser responen més a objectius i a interessos més acadèmics. Bueno, en el cas el nivell de coneixement del francès i l'anglès, que això va ser arrel d'un acord de la competitivitat de l'economia catalana que ja es va incorporar en el 2008, i per tant aquest és un objectiu també que s'assoleix amb aquesta edició, i actituds lingüístiques i transmissió intergeneracional, doncs, que ha estat sempre de l'interès de l'entorn sociolingüista. Canvis metodològics d'aquesta edició respecte a les anteriors. Primer, teníem molt clar que si havíem d'anar a una enquesta a la població, havíem d'introduir l'enquestació per internet. Hi havia molta bibliografia, molta metodologia consolidada, que aquest és un canal viable per enquestar i per recollir informació de la població. I a més, d'aquesta manera complíem un principi del Codi de Bones Pràctiques Estadístiques Europees, com és
posar a disposició de les persones el millor canal, el canal que per ella sigui més fàcil perquè ens subministrin la informació, que d'altra banda ens la subministren de forma gratuïta i com que és estadística oficial, a sobre els obliguem a que ens ho subministrin. Per tant, era de calaix que aquesta edició havíem d'incorporar a l'entrevista per internet. A més, volíem reduir costos, òbviament. Per tant, havíem de fer molt més eficient els costos dedicats en aquesta operació. I havíem de mantenir el llistó que ens havíem posat en el 2008, mantenint la mateixa qualitat en cobertura o exhaustivitat, en la precisió, així com amb la comparabilitat. Amb què comptàvem? Doncs com que el 2008 vam travar bé l'instrument, teníem un qüestionari, teníem una metodologia que la consideràvem ja sòlida, doncs ens vam basar, vam fer pocs canvis, matisos, però vam fer pocs canvis a la metodologia de l'edició del 2008. A més, hi havia una novetat, que és disposàvem a l'IDESCAT d'un nou fitxer, que és el registre central d'assegurats a la Seguretat Social. Això, bàsicament, el que vol dir és que teníem un fitxer administratiu de telèfons de la població que havia passat per la Seguretat Social. És a dir, disposàvem d'un bon directori telefònic. Llavors, com que teníem expertesa dintre de la casa en encarament de fitxers, amb una tècnica que es diu record linkage, que és senzillament doncs, casar registres iguals, en aquest cas persones, amb telèfons, doncs, podíem disposar d'un excel·lent, o teòricament excel·lent, directori telefònic. Tot i que el vam tastar amb una prova pilot i la cosa ens va donar uns bons nivells de qualitat d'aquests telèfons. I a part, doncs, també teníem una certa mili, a part de l'IDESCAT, amb una certa expertesa, amb el que era entrevistes per internet i de seguiments de treball de camp amb aplicatius web. I per tant, com que comptàvem amb això, ens vam llançar amb el disseny de l'enquesta. Per tant, això volia dir convertir un qüestionari que era un qüestionari dissenyat per una entrevista, ja sigui fos presencial o bé telefònica, en un qüestionari que el propi informant havia autodadministrat. I això, que pot semblar, això té algun peatge, algun efecte en el que és a la seqüència i en el disseny de qüestionari. A més, havíem de fer un aplicatiu web del propi qüestionari, a més de l'aplicació de treball de camp, i havíem d'encaixar els tres canals. És a dir, havíem d'encaixar en el temps i en la coordinació de tot el treball de camp el que era recollir la informació per internet, el que era recollir la informació telefònica i el que era la presencial. Havíem de fer hipòtesis sobre la proporció de cada canal de resposta, havíem de validar la qualitat dels telèfons del registre central d'assegurats i tot això per poder pressupostar amb una miqueta més de precisió. Vam fer una prova pilot de la qual finalment va sortir que doncs, era viable llançar-se aquestes petites novetats. En resum, aquí en aquest quadre hi ha el que són les característiques bàsiques de les anteriors edicions de l'enquesta d'usos lingüístics, la del 2003 i la del 2008. Ja es veu, només per densitat de lletra, que realment del 2003 al 2008 és on vam fer grans canvis i jo diria que grans millores. Però el que diria és, pel que fa al qüestionari, vam modificar preguntes i respostes, vam canviar ordres i vam introduir alguna nova pregunta. Pel que fa a l'àmbit territorial, doncs bàsicament vam repetir l'àmbit del 2008, afegint el nou àmbit territorial que era el Penedès i, per tant, doncs, els territoris amb significativitat estadística són Barcelona-Ciutat, els 8 àmbits territorials i la Vall d'Aran. El disseny de la mostra també vam introduir algun canvi, tot i que ens vam basar en la mateixa tècnica via tàpic estratificat, m'estalvio això. Bàsicament, vam debatre com havíem de dissenyar la mostra a l'introduir internet, perquè no es podia dissenyar com un presencial o un telefònic clàssic, i vam debatre, però al final vam arribar a una tercera via de fer acabar amb un via tàpic estratificat per conglomerats. Per tant, vam finalment extreure 12 persones per cada secció censal a la que anàvem a recollir informació. I en canvi, la Vall d'Aran, l'experiència del 2008 ens va ensenyar
que no podíem aplicar el mateix disseny mostral que vam aplicar per tot el territori de Catalunya, perquè ens era molt difícil intensificar entrevistes amb una sola secció censal a la Vall d'Aran. Amb la qual cosa, la Vall d'Aran l'hem tractat com un mostreig aleatori simple, que vol dir que hem considerat com si tot la Vall d'Aran fos una secció censal. I això ens ha facilitat bastant la vida. I la prova està que hem obtingut una elevada taxa de resposta a la Vall d'Aran. Per tant, això va ser una decisió encertada. La selecció de la unitat formant, doncs ja ho he explicat, registre de població, ens basem en el registre de població i l'hem encarat amb aquest registre central d'assegurats, la Seguretat Social, en què ens dona els telèfons. I per tant, doncs, per totes les unitats informants disposàvem almenys de 2 o 3 telèfons per localitzar les persones seleccionades. Introduïm el canal internet CAWI. CAWI vol dir Computer Assisted Web Interview. CATI, Computer Assisted Telephonic Interview, i CAPI, Computer Assisted Personal Interview. Vam decidir també una altra cosa, que és un règim de substitució de 2. És a dir, vam preferir d'entrada manegar una mostra amb una taxa de no resposta que no una mostra amb una taxa de resposta del 100% amb un possible biaix introduït per una substitució massiva, perquè això ens podia carregar la mostra amb informants amb predisposició a contestar. Per tant, preferíem tenir una mostra no esbiaixada i potser acceptant una taxa de no resposta que no una mostra, perquè a més podem mesurar quina és la taxa de no resposta de la mostra, però, en canvi, preferíem això que no pas una mostra esbiaixada, perquè el biaix no és mesurable. Per tant, preferíem manegar-nos amb una taxa de no resposta i per això vam posar un règim de substitució tan petit com és a 2 substituts. La població de referència quina serà? Tenim aquí les companyes de l'àrea d'estadístiques demogràfiques. Quina serà la població de referència? Doncs les estimacions de població més properes al punt mig del treball de camp, amb la qual cosa doncs, tindrem unes poblacions de referència sobre les quals elevar que estaran ben referenciades durant el treball de camp. I la ponderació i les variables que introduirem en la ponderació i a l'elevació serà l'àmbit territorial, lògicament, el sexe, el grup d'edat i el lloc de naixement. I probablement pensem que potser no hem de calibrar. Ara, amb la taxa de resposta que hem obtingut, l'últim que estàvem parlant és que potser no hem de corregir per la mostra, perquè em sembla que tenim no tenim cap subpoblació que hagi quedat subrepresentada, perquè tenim aquest règim de substitució tan baix. Dir també que quan hem substituït, sempre hem substituït un informant, perquè no l'hem trobat o perquè és incapacitat per contestar, per sexe, secció, edat i lloc de naixement. Val? Això és el pantallà sobre el qüestionari i això és el de l'aplicatiu de control de treball de camp. Continues tu, Joan? Sí. Quatre. Ens queden 4 minuts. D'entrada dic que la part de política lingüística no s'ha metit tant en dues, però igual de potent. Jo mateix. I tot el suport del servei en el qual estic inscrit i tota la direcció general. I en el seu moment hi farem l'explotació, comptem en fer l'explotació amb un grup de recerca com l'altra vegada o similar, tant d'anàlisi com de difusió posteriorment. Els blocs temàtics són els que teniu anunciats aquí, que no m'entretinc en veure'ls. Els principals conceptes de sociolingüística també ja em sembla que sou un grup d'experts i tots els coneixeu, en tot cas pels que potser no els coneixen tant, el que en diem la llengua d'identificació, que correspon a quina és la seva llengua, això exactament, vull dir, al final l'hem dit així, llengua d'identificació, primer l'havíem dit pròpia, personal, no. La llengua inicial, que també ha estat dut anys, primera llengua, llengua primera, doncs llengua inicial, que correspon a quina llengua va parlar, i llengua habitual. I hem introduït un concepte, o almenys mig, aquesta manera fluida de parlar una llengua, que és mantenir una conversa. Justament és la primera pregunta que hi ha, que abans feia referència
a totes les llengües, però justament no el català i el castellà, ara ho hem introduït per a totes les llengües. Ja veurem el rendiment que ens ha donat aquesta pregunta. Estic dient les preguntes que hem introduït noves, això són les novetats. La llengua de la mare i la del pare, abans eren la referència a la llengua habitual, ara fa referència a quina és la primera llengua, hi ha hagut un canvi, la llengua de la parella, el mateix que abans, ara fa referència a la llengua primera o primera llengua parlada, abans era la llengua habitual, la llengua amb els usuaris. Aquestes són un conjunt de preguntes que, encara que sembli estrany, no fèiem en les dues sessions anteriors i que ara creiem que ens poden donar aquest rendiment. És vostè a la feina en quina llengua parla o parlava amb els usuaris o amb els clients de Catalunya? El mateix amb l'administració local. Vostè, quan s'adreça a l'administració local, l'Ajuntament o altres, en quina llengua parla o utilitza? El mateix amb l'administració de la Generalitat i el mateix amb l'administració de l'Estat. Finalment, una pregunta nova que ens pot, crec que pot donar bastant rendiment i que potser algú dels d'aquí la va proposar, no sé si el mateix Xavier o algú, crec, amb quina freqüència s'inicia les converses en català i finalment les preguntes eliminades, que ara no m'entretinc perquè no hi ha temps, i que són aquelles que en cap de les dues edicions anteriors no hem utilitzat per a res, per tant, eliminem-les perquè a sobre li hem hagut de fer. Torno a deixar la paraula a la Marta i ja... ja acabem. Una cosa fresquíssima. Del 3 de desembre, quin ha estat finalment el resultat del treball de camp? Doncs partíem d'una mostra de 7.000. Primer vam pensar en 7.500, després la mostra teòrica va quedar amb 7.344. Això bàsicament vol dir que l'error mostral teòric no superarà l'1,36% i en cap dels territoris superaria el 5%. Doncs bé, la taxa de resposta que hem obtingut és un 96,6%, la qual cosa estem molt contents. Es ratifica els territoris difícils de treball de camp, que són Terres de l'Ebre i la Vall d'Aran. No és cap novetat. I, com us he explicat, donava molta importància a la titularitat, és a dir, el substituir el menys possible. Doncs hem obtingut una elevada taxa de titularitat amb un 69,4. Tots aquests números són provisionals perquè ja quan jo ja estava fent això ja hi havia qüestionaris nous, hem de pensar en valorar si incorporem també tots aquells qüestionaris, aquelles enquestes vàlides obtingudes a la prova pilot, vull dir que tots aquests números probablement pujaran, eh? Però bueno, jo us ho presento, vam tancar-ho a 3 de desembre amb aquestes xifres i us les presento ara. Una taxa del 69,4% de titularitat és altíssima, és boníssima, es vol dir que tenim una molt bona mostra, almenys amb un biaix petit, i estem també molt satisfets amb la que ha suposat l'encastació per internet, perquè un 45% de la mostra són informants que ens han contestat per internet, amb la qual un 43,1% a través d'entrevista telefònica i un 11,9% de presencial. Aquesta gràfica, que és molt espessa, és l'evolució del nombre d'enquestes diàries vàlides obtingudes dia a dia. D'acord? Per tant, fixeu-vos, a la primera carta la vam enviar el 10 de juny, van sortir 7.344 cartes als titulars, on els donàvem a l'usuari i el password perquè fessin... Bueno, se'ls deia que havien estat seleccionats, que estaven obligats a contestar pel secret estadístic, etc. I se'ls donava l'opció de contestar per internet. Doncs bé, la reacció és immediata, eh? És immediata. Cada vegada que enviem una carta hi ha una reacció de contestació per internet que fa un mètode molt interessant. El 10 de juny vam començar el treball de camp amb un suport mínim telefònic al mateix institut i ja veieu que en blau és l'encastació per internet i en vermell la telefònica. I a la primera carta ja vam obtenir un 16,8% de la mostra teòrica. Vam enviar una segona carta insistint, ja no en vam enviar 7.000 sinó en vam enviar 6.000. En aquestes 6.000 doncs vam obtenir una altra reacció que es va allargar en la canícula de l'agost fins a que arribà aquest 35% de treball de mostra teòrica completa. I llavors, al setembre, comencem l'operació, ja a través d'una contractació d'una empresa,
comencem ja l'operació de treball de camp massiva, de telefònica i presencial, i iniciem. I llavors, clar, ho veieu en vermell, realment, com que els telèfons, ho vam tastar, eren molt bons, obteníem enquestes vàlides sota amb un bon ritme, de tal manera que vam arribar amb una operació només telefònica, un 70% de la mostra teòrica, i després es va iniciar la recollida presencial. La recollida presencial, ja ho veieu, el ritme de dies baixa, perquè com que són els serrells, estem ja intentant recollir informació a la població que és més difícil arribar i que és més costosa i és més cara, perquè significa desplaçaments en el territori, i per tant doncs, aquí ens vam allargar tot octubre i tot novembre per acabar de tenir el que va ser la mostra. I així arribem a aquest 96,6% de taxa de resposta, que realment ens dona molta satisfacció. Un últim detall. La taxa de titularitat és molt diferent segons el canal que utilitzem, si és per internet, telefònic o presencial. Mostra, 90% de titularitat és pel seu disseny és l'encastació per internet, però fixeu-vos al presencial. El presencial, bàsicament, és la feina del treball de camp presencial, bàsicament, és donar incidències en el treball, és substituir, és decidir si aquell informant hi és, no hi és, si té algun tipus d'incapacitat per poder ser encastable. I això és tot. Recerca de l'Anna Torrijos, experta de la Direcció General de Política Lingüística, que porta per títol l'enquesta sociolingüística per internet com a metodologia de recerca sectorial aplicada. Alguns exemples recents, és a dir, és una continuació una mica del que tractàvem. Estan sí. Hola, bon dia. Sí, jo és una mica una continuació. Ara jo explicaré alguns exemples que hem fet d'enquesta per internet, però només per internet. La situació ideal és poder combinar tots els mètodes i arribar a tenir mostres grans i del 100% del que volem encastar. Però l'enquesta, si es fa exclusivament per internet, doncs el que té és que no arribes mai a tenir el 100% de la mostra que voldries. Però bueno, ja m'estic avançant una mica en les seves desavantatges. Bé, simplement us explico que des de la Direcció General de Política Lingüística s'estan duent a terme una sèrie de projectes per fer encastació per internet amb l'objectiu d'arribar a tenir dades per després poder fer aplicacions i planificacions lingüístiques a alguns sectors. Tres exemples que hem dut a terme és fer enquestes en sectors d'activitat econòmica. Un exemple és, hem fet una enquesta a un grup d'agències de viatges d'una associació empresarial d'agències de viatges. També hem fet enquestes per internet per avaluar serveis de la Direcció General. Si tens una base de dades d'usuaris d'un servei de la Direcció General o de qualsevol entitat, doncs pots utilitzar aquests usuaris també per demanar informació sobre aquest servei que dones. I després també hem utilitzat l'enquesta per internet per conèixer i avaluar l'activitat professional de sectors de professionals vinculats a la lingüística, a la sociolingüística. En aquest cas hem fet una enquesta a l'activitat professional de traductors i intèrprets jurats, motivat per diverses accions que es volen dur a terme a la Direcció General. Aquí teniu una mica, en el cas dels sectors d'activitat econòmica, quins són els objectius, diagnosticar usos lingüístics, per exemple, en aquest cas, a les agències de viatges, conèixer els coneixements lingüístics del personal que treballa en aquests sectors, avaluar serveis que pot oferir la Direcció General en aquests sectors, i per tant després l'objectiu final és poder planificar accions. En el cas d'avaluació de serveis, doncs conèixer l'ús que se'n fa, intentar millorar-los, i en el cas d'avaluar l'activitat professional, doncs conèixer el volum d'activitat d'una professió, el tipus de relació que s'hi té amb aquesta professió, si és exclusiva o no, i també intentar realitzar propostes de millora per a aquests professionals i que s'adiguin al foment que es vol dur a terme dins de l'organització.
Nosaltres hem utilitzat un programari que es diu e-enquestes i que disposa d'una modalitat gratuïta i una altra de pagament, i la modalitat gratuïta, bàsicament, el límit és el nombre de respostes que pots tractar. Hi ha altres coneguts, altres tipus de programaris com el de Google, però en aquests programaris hem de tenir en compte el tractament que s'hi fa de les dades personals de les persones que enquestem. El programari et dona opcions per fer preguntes simples, múltiples, respostes tancades, obertes, filtres, i per tant ens anava molt bé i per això vam utilitzar aquest. Quan fas una enquesta per internet, la primera necessitat que tens és tenir una base de dades de contacte de les persones o de les organitzacions que vols enquestar. I quan tens aquesta base de dades de contactes, el més recomanable és utilitzar enquestes per internet perquè et dona moltes respostes a un baix cost. És a dir, no necessites enquestadors, necessites tècnics que controlin la resposta, però per tant necessites menys personal i menys costos. Això sí, sempre, com no tenim entremig un intermediari que farà enquestes, les preguntes que facis han de ser molt senzilles, han de ser preguntes clares i no pots voler obtindre informació complexa perquè no tindràs algú que dirigirà l'enquesta, ho farà l'enquestat directament. Si es coneix, sempre que tinguem informació prèvia del col·lectiu que volem enquestar, això anirà molt bé per després mirar la solidesa de la mostra que hem obtingut finalment. Els avantatges, per tant, és obtenir moltes respostes a un cost molt baix, la rapidesa en l'obtenció de resultats, la flexibilitat del treball de camp, fer recordatoris. Un dels gràfics que us volia mostrar precisament és aquest últim que mostra la Marta Massat i el Joan Soler, que és quan fas recordatoris la taxa de resposta és molt alta el primer, segon, a partir del tercer dia comença a baixar. I per tant aquest control que pots dur a terme és molt bo. I pots controlar les respostes en temps real, també pots controlar qui t'està contestant, qui no t'està contestant, fer recordatoris només a les persones o organitzacions que no t'han respost encara, i ho pots gestionar molt bé. Les desavantatges és que, com no s'interacciona amb l'entrevistat, ens perdem una sèrie d'informacions que ens anirien molt bé, segurament. La resposta pot ser baixa i tenim menys eines per motivar-la. I com que no podem gestionar qui ens contesta i qui no, el control de les quotes ha de ser a posteriori, és a dir, en un tractament final hem de fer calibratges i ponderacions per tenir clar, una mostra que ens vagi bé. Per tant, a vegades no obtenim resultats representatius, sí tendències. Aquí us presentava una mica aquest estudi que s'ha fet de la situació lingüística a les agències de viatge, perquè veieu una mica com era el qüestionari. Era un qüestionari electrònic, una versió catalana, una castellana, i es va obtenir una resposta del 20% de l'univers. Per tant, a posteriori doncs, s'ha de veure quina solidesa té aquesta mostra. Després vam fer un estudi sobre l'activitat de traductors i intèrprets jurats i us volia presentar una mica més aquest perquè aquest sí que va haver una resposta molt alta i el que ens està dient és que és una metodologia molt bona per entrevistar persones que poden tenir un interès o una vinculació. És un col·lectiu que els hi pregunta sobre la seva activitat professional, que saben que el que tu facis a posteriori els revertirà en principi cap a ells i per tant van tenir molt interès a respondre. Es va fer una sèrie de preguntes per conèixer quina era aquesta activitat, què es feia, si s'exercia molt, si no, etc. Aquí veieu una mica com va ser la presentació que es va fer del qüestionari, algunes preguntes. També volia dir que normalment aquests qüestionaris, que no és el cas de l'EUL, perquè no és un qüestionari especialment curt, però funcionen molt bé quan els qüestionaris són molt curts. Aquest, fer-lo, les proves que van fer estaven entorn als 5 minuts. Vull dir, la gent te l'acaba contestant, perquè si el fas molt llarg, el que pot passar és que te l'abandonen entremig i, per tant, al final no pots considerar totes les respostes.
Per definir bé aquest estudi es va fer una actualització que hi ha d'una base de dades de traductors i intèrprets jurats, es van netejar els registres, es van actualitzar i finalment dels registres nets que van quedar reals, el 68,4% va respondre. Per tant, és una resposta molt alta i podem considerar que els resultats són molt sòlids. Aquí teniu una mica tota la resposta que es va dur a terme, els registres que es van actualitzar. El quadre representa com l'univers que teníem inicialment, el blanc són persones que no es van acabar trobant en la neteja dels registres i per tant que es va, és a dir, que podries dir d'alguna manera que es van donar de baixa d'aquest registre. Les dades que van ser actualitzades i al final el verd fosc és el percentatge de resposta que vam obtenir. Se'ls va enviar una carta on se'ls explicava els motius de, que necessitàvem la resposta de l'enquesta i amb un enllaç perquè realitzessin l'enquesta. I es va fer recordatoris, etc. I el que us deia, doncs, igual que hem vist en el gràfic de l'EULP, quan fem recordatoris i quan fem alguna acció és quan obtenim la resposta. Per tant, hem de planificar molt bé el treball de camp, quan es faran recordatoris i anar controlant dia a dia si hi ha necessitat d'augmentar aquests recordatoris o no. Per mirar la solidesa final de la mostra, que és aquesta part que us comentava abans, com que teníem informació a la base de dades del registre de traductors i intèrprets jurats, vam contrastar la informació que ens donava la base de dades amb la informació de la mostra que finalment vàrem obtenir. I ens vam adonar que realment la mostra era molt sòlida perquè els percentatges s'assemblaven molt. Per exemple, si mirem la part final d'aquest requadre, les persones que són només traductors, segons l'univers màxim, és a dir, la base de dades inicial que teníem, un 50,4% només eren traductors. De l'univers final que vam obtenir, el 50% només eren traductors i de la mostra que obtenim és un 48,4%. Per tant, són dades molt sòlides. De traductors i intèrprets jurats alhora, veiem que més o menys és el mateix, 44, 45, 47, i de només intèrprets també uns percentatges del 4,6, 4,5 i 4,3. Per tant, sempre que es realitzin enquestes d'aquest tipus, si tenim una informació prèvia que després podem contrastar al fer l'explotació final de la mostra, ens donarà compte d'aquesta solidesa. I jo, en principi, ja he acabat i crec que molt bé. Perfecte. Ara. Sí. Bona tarda, quasi. Jo sóc la Mireia Ferrer, que sóc la responsable de l'àrea d'estadístiques demogràfiques de l'IDESCAT i aquest treball l'ha fet tot un equip de persones de l'àrea de demografia, però també de sistemes d'informació, de difusió. Però bé, la Montserrat Navarro és la que ha portat aquesta variable, que és demògrafa i també treballa en la mateixa àrea de demografia de l'IDESCAT. Us presentarem els resultats del cens lingüístic, que són uns resultats que acaben de sortir, són publicats el 26 de novembre, o sigui, són molt recents i estem molt contents de poder oferir aquesta variable del cens de població, que sabeu que el cens lingüístic és la font més antiga que tenim sobre el coneixement del català, perquè des de l'any 81 ja tenim informació sobre el coneixement del català en els censos i, per tant, doncs, tenim una font ja que té una sèrie d'uns 30 anys i que, a més, doncs, té un abast territorial que les altres estadístiques, que són molt interessants, doncs, no poden oferir. Bé, doncs, comencem parlant del que és un cens. Sabeu que Nacions Unides recomana que en periodicitat decenal es facin censos de població a tots els països i efectivament això es fa així. A Espanya el cens el fa l'INE, perquè és l'organisme estadístic oficial, però a Catalunya l'IDESCAT col·labora amb l'INE per tal doncs, de tirar endavant el cens de població. Pel que fa als objectius i la metodologia del cens, el cens té dos objectius principals. Saber quan som, però quantes persones viuen, però també quantes famílies, quantes llars, quants edificis, quants habitatges. I per fer aquesta feina de recompte,
normalment el que es feia és anar casa per casa i entrevistar la gent i comptar doncs, físicament els edificis que hi havia i els habitatges. El que ha fet aquesta vegada l'INE ha sigut una estratègia d'utilitzar registres administratius. És a dir, ens han comptat, però no ens han comptat un a un anant-nos a veure a casa, sinó que s'ha utilitzat el padró, bàsicament, que és la font més important de població, però també registres administratius com el cadastre, dades de l'Agència Tributària, per tal doncs, de comptar la xifra d'habitants i també doncs, els edificis, els habitatges, etc. L'altra característica del cens, a part del recompte de la població, és poder descriure com és la població. I per fer aquest treball, l'estratègia que ha seguit l'INE és fer una gran enquesta, amb una mostra molt gran. Això és un trencament respecte al cens tradicional que anava casa per casa i entrevistava tots els residents. Aquesta vegada doncs, s'ha fet una gran mostra que és la que ha permès obtenir els resultats del cens que es publicaran demà. Nosaltres a l'IDESCAT hem publicat el cens lingüístic com un avanç, perquè és una variable que treballa IDESCAT, però demà l'INE publicarà amb gran, diguéssim, rebombori les xifres del cens de població i us recomano doncs, que consulteu perquè serà interessant. La variable coneixement de la llengua catalana, que figura en tots els censos des de l'any 81 a Catalunya, es defineix doncs, com la competència en coneixement. Entendre el català, saber llegir el català, saber parlar el català i saber escriure el català. Amb les definicions que teniu aquí al costat, per exemple, saber escriure el català doncs, vol dir que una persona pot escriure una nota amb correcció suficient, encara que faci faltes d'ortografia, es considera que aquella persona sap escriure el català. En el qüestionari censal, doncs, la pregunta coneixement del català és la pregunta 3 i demana quin és el vostre coneixement de la llengua catalana i aquesta doncs, és un clàssic de tots els censos en què la gent ha de marcar una opció en lloc doncs, de fer 6 preguntes sobre cada competència. No? El cens lingüístic del 2011 s'adreça a la població resident en habitatges familiars. És a dir, no s'ha entrevistat la gent que està a les presons o la gent que està als convents, però això és una fracció molt petita de la població. I compta amb una mostra efectiva de 610.000 persones de 2 anys i més. El treball de camp s'ha fet multicanal, s'han utilitzat els nous mitjans per internet, un 42% de les respostes han sigut per internet, un 50% s'han obtingut per correu postal i un 8% han correspost a entrevistes personals assistides per ordinador. La bona notícia, la gran notícia, és que tenim un bon cens, perquè la xarxa CRUSCAT té molt coneixement de les deficiències del cens anterior. I aquesta vegada podem dir, no tenim un cens tradicional que recompta tota la població, una a una, tenim una mostra, però és bo, és molt millor que el cens anterior. El cens anterior teníem, per la variable coneixement del català, un 15% de no resposta. L'IDESCAT va haver de treballar moltíssim per redreçar aquesta informació. Jo crec que se'n va sortir molt bé. Però aquesta vegada només hem d'imputar un 3,8, perquè entre els registres invàlids i els no consta només tenim un 3,8, que és una mica el que deia la Marta, no? Més d'un 96% de resposta. Per tant, en aquest sentit... Però que fa les preguntes lingüístiques o en general? No, el que fa les preguntes lingüístiques. En general no ho sabem perquè l'INE demà ho sabrem. Bé, doncs... És la notícia principal que us volia transmetre. Tenim una bona eina per conèixer el coneixement del català. Què ha fet l'IDESCAT amb aquest 3,8% de valors no consta invàlids, que en termes, diguéssim, de mostra són 22.000 persones, tampoc és que sigui zero, s'havia de fer alguna cosa i de fer-la ben feta. Doncs bé, hem estudiat les metodologies a aplicar i s'ha aplicat un model de regressió logística que consisteix en predir una variable categòrica a través d'altres variables de l'individu. Quines variables hem tingut en compte per fer aquesta predicció? Doncs el sexe, l'edat, la nacionalitat, el lloc de naixement, el nivell d'estudis i l'any d'arribada a Catalunya. Són variables de la persona, però també hem tingut en compte variables de l'entorn lingüístic d'aquesta persona. I, per tant, dintre dels regressors hem inclòs també el nivell lingüístic de la secció censal on viu aquella persona. Estem molt contents perquè és la primera vegada que a IDESCAT s'aplica aquesta metodologia de regressió logística per estimar
la no resposta i bé, estem molt, molt contents dels resultats que hem tingut perquè són resultats molt robustos. La gran, diguéssim, qualitat del cens és que proporciona informació territorialitzada. Tots els municipis de Catalunya sabem el percentatge de població que coneix el català. Què passa? Que en alguns municipis, 14 en concret, la mostra era molt petita. I per tant, doncs, aquí hem tingut de fer una mica més regressió, d'imputació, mitjançant també el model de regressió logística, per donar informació per aquests 14 municipis, però donem informació per tots els municipis de Catalunya. Veiem una mica els resultats, no sé com anem de temps. Bé. Anem bé? Bé. Ara falten 5 minuts. Ui, només. Bé, doncs, els resultats del cens lingüístic 2011 són molt encoratjadors. Les competències lingüístiques de la població són altes, entén el català el 95% de la població, el sap llegir pràcticament el 80%, el sap parlar el 73%, el sap escriure el 56%. Per primera vegada a la història, més de la meitat de la població de Catalunya sap escriure en la llengua pròpia del país. És molt satisfactori, sobretot si ens comparem amb la situació de l'any 86. El que ha crescut més en termes relatius és el sap escriure, que pràcticament ha crescut 30 punts, pràcticament s'ha duplicat. També el sap llegir, que ha crescut uns 20 punts. El creixement del sap parlar ha estat més modest, però gairebé 10 punts, i l'entendre també ha crescut del 90 al 95%. Comparat amb el darrer cens, totes les competències lingüístiques, bé, aquí es manté, el sap llegir millora, i només és el sap parlar que té un petit retrocés, és un 1%, és molt poc. Pensem, de tota manera, sempre que comparem el 2001, la qualitat del cens deixa de desitjar. Per tant, la comparativa no sempre és fiable. El sap escriure doncs, ha augmentat molt espectacularment en els darrers anys. Això, en quin context demogràfic ha ocorregut? Doncs en un context d'un creixement fenomenal de la població estrangera. Penseu que entre el 2001 i el 2011 tenim 1 milió més de persones. O sigui, n'han arribat molt més, però el saldo net és d'un milió més de persones de nacionalitat estrangera. Per tant, és un resultat molt bo, vist el context demogràfic que hem tingut. No? Si veiem l'evolució de les competències en català de la població estrangera, doncs tenim que el 82% l'any 2011, el 82% de la població estrangera que viu a Catalunya entén el català, el 36%, més d'una tercera part, el sap parlar, més de la meitat el sap llegir, i gairebé el 30% el sap escriure. Adoneu-vos-en doncs, que s'ha duplicat, s'ha duplicat en aquest cas, per exemple, el percentatge de població que sap escriure. Si mirem les dades en valors absoluts, trobem el que han dit els mitjans de comunicació, no? Rècord de les xifres de català. O sigui, mai a la vida, mai a la història, diguéssim, el català havia tingut tantes persones que el saben parlar, que l'entenen, que l'escriuen i que el saben llegir. Aquest és el creixement de la població. El creixement de la població és la diferència entre la barra del 2011 i la barra del 2001. Tenim un creixement d'un milió de persones en aquests 10 anys. És molt, és un creixement comparable als dels anys 60 i 70, però, esclar, el context, diguéssim, és molt diferent i això ha permès que el català hagi pogut progressar com ha progressat. No? Persones que el que més ha augmentat és en valors absoluts és el nombre de persones que saben llegir el català. Ha augmentat en 1,2 milions, o sigui, 1.200.000 persones més que el 2001 han après a llegir el català. L'entenen 1.100.000 més. El saben escriure 1 milió més. Passem de 3 milions que sabien parlar a escriure el català a 4 milions que saben escriure el català, i el saben parlar 750.000 persones més. Són unes xifres molt, molt importants. A l'hora d'interpretar els resultats, ja anirem una mica més de pressa, s'ha de tenir en compte els diferents efectes que reflecteixen les dades. No? Per exemple, l'efecte de composició. Aquí veiem la població espanyola, nacionalitat espanyola, que viu a Catalunya, doncs, entre el 2001 i el 2011 ha augmentat el seu nivell de coneixement del català.
en parlar, el 77% de la població, diguéssim, autòctona, parlava el català, i ara és el 80%, un augment de 3 punts. La població estrangera, pel que fa al parlar, doncs, ha passat del 27 al 36, és el que havíem vist abans. No? Però si mirem el total, què trobem? Que ha baixat, ha baixat del 75 al 73. I per què? Dius, si ho mires per, en cada grup de població, doncs, les coses han millorat, però si mires el conjunt, les coses han empitjorat per l'efecte de composició. Aquí, en el 2001, teníem un 5% de població de nacionalitat estrangera i ara en tenim un 15%. S'ha triplicat la població estrangera que teníem en aquests 10 anys. Per tant, alerta a l'hora d'interpretar els resultats, penseu, hi ha un efecte de composició. Estem parlant aquí l'efecte de composició per nacionalitat, però també podríeu pensar per edats. Perquè si mireu les edats, veieu doncs, que a veure, la gent més competent a nivell de català són els que estan a l'escola. Vaig molt més de pressa, no? Que ja... Bé, ara falten 2 minuts. Bueno, la població que està a l'escola, els de menys de 20 anys, de 20 anys són els que més saben català. Esclar, en aquest grup, per exemple, de 25 a 29 o 30 a 34, què ha passat? Ha vingut molta gent de l'estranger, perquè aquests estan escolaritzats en català, però esclar, una tercera part d'aquest grup de població són població estrangera, per tant aquí tenim uns nivells més baixos. En les generacions anteriors doncs, ja sabeu la situació del català doncs, com estava abans dels anys 80, per tant, no comen. Interpretació dels resultats, la durada de residència. Vosaltres podeu tenir una població diguéssim, estrangera acabada d'arribar o que ja fa temps que hi és. El seu coneixement del català és molt diferent. Si us fixeu, doncs, aquests que fa 30 anys que han arribat, aquest és el coneixement dels que no s'han mogut, diguéssim, els no migrants, nascuts o que no han emigrat. I això és l'any d'arribada i es veu doncs, com la durada de la residència augmenta el coneixement del català. Però en la gent immigrant que va arribar dels anys 80, als anys 80 i abans, això no passa. Per què? Perquè van arribar en uns moments en què el català no estava normalitzat ni al carrer ni a l'escola i no hi havia la presència social que hi ha del català. Per tant, la durada de residència millora molt la competència lingüística i anem passant als mapes que us volia ensenyar, que estan, a veure si puc passar-los en aquest... Sí. Abans ho hem vist, no? Això, i ara no? Ah, bé, aquí hem fet, IDESCAT ha fet un esforç molt, molt important per tal de facilitar la visualització de dades amb gràfics i mapes. Aquí teniu el mapa de la població que entén el català i podeu doncs, viatjar pels diferents municipis del territori de Catalunya, no? I doncs mira, aquí tenim, no sé, Fígols i Alinyà, doncs que 100% de les persones entenen el català, no? Si ens anem, no sé, a Roses, doncs, o Castelló d'Empúries, veiem doncs, que aquests nivells són molt diferents. Això és el nivell de comprensió del català i això ho podeu consultar a l'IDESCAT i està per tots els anys, està pel 2011 però també pel 86. Llavors és molt interessant veure com han canviat. Això és un carrusel de mapes. Aquí tenim el sap parlar. Veieu doncs, que la parla, els nivells més alts s'assoleixen doncs, a les comarques centrals. En canvi, els nivells més baixos doncs, estan a l'àmbit metropolità i també pel tarragonès. Aquí teniu, a veure, el sap llegir. També, aquí també tenim aquesta concentració a les comarques centrals que estan en el top de coneixement en totes les competències. Aquí tenim el sap escriure. I aquí el sap escriure hi ha dos efectes. Hi ha, per exemple, les poblacions molt envellides doncs, que no estaven alfabetitzades en català i a vegades no estaven alfabetitzades en cap llengua, doncs tenen els nivells més baixos. I ara, si volguéssim anar a l'altra, això és la comarca del Alt Empordà, que teniu el Cap de Creus, això és Cadaqués, això és el Port de la Selva del Mar, Llançà, etc. Aquí teniu doncs, el coneixement, la competència entén el català. Aquí teniu el sap parlar i aquí teniu doncs, el sap llegir i el sap escriure. I això, per cada comarca podeu tenir un mapa d'aquests per tots els anys. I ara ja acabem molt ràpidament.
Bé, vam sortir amb, els resultats del, coneixement del català el 26 de, novembre. La premsa se'n va fer molt ressò i tothom va destacar doncs, el rècord històric que suposa doncs, que tantes persones, que 7 milions de persones entenguin el català, cosa que no havia passat mai. I bé, doncs moltes gràcies, animar-vos a consultar el web de l'IDESCAT i a la vostra disposició pel que necessiteu. Miquel Àngel, doncs. Sí. Sí, doncs començo jo. Jo tinc la necessitat intel·lectual i sobretot la necessitat vital de sortir d'aquí sabent alguna cosa més en relació amb la, projecció de la llengua inicial i llengua d'identificació del País Valencià. Diguem, encara que sigui al voltant del 2010, ja que tenim aquí gent que ho ha treballat, perquè hi ha una proliferació de dades que a mi em fan anar molt marejat amb aquesta qüestió. Hem vist que com que la pregunta en definitiva no es fa, es fa la projecció via llengua dels progenitors, que ve a coincidir bastant amb la, llengua a la llar, en definitiva, hi ha el, no? Doncs és el 36% també, eh? És la mateixa xifra. Bé, s'han donat dades de 2004 de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. No, m'agradaria saber una mica, a 2010, si aquesta projecció s'ha fet, no s'ha fet, perquè és que tenim les dades de l'observatori, del baròmetre, perdoneu, les dades del baròmetre de la comunicació, que a 2008 ens fan encendre els llums d'alerta. A 2008 les xifres, el darrer any que es van fer al País Valencià, eren del 21,5% llengua inicial i 23,5%, a diferència de dos punts, llengua d'identificació. Aquí sí que es preguntava. Clar, aquest és cert que no el baròmetre no es preveu la resposta dual. Has de triar entre una i l'altra. Esclar, aquí certament m'està creant un problema d'interpretació per a mi important. No sé si podíeu dir-hi alguna cosa vosaltres. No, és que respecte al 2010, el que passa és que la pregunta sobre llengua amb els progenitors no es va fer. I, clar, aleshores resulta impossible, no? Comparar. Però el que sí que hi ha és que entre el 2005 i el 2010 sí que hi ha una relativa estabilitat en el coneixement i l'ús de la llengua per part de la població autòctona de la zona valencianoparlant, Catalunya i les Illes Balears. No, no així respecte a la població al·lòctona, però tant cap dels grups que dels que parlava abans, no? Aleshores, sí que en aquest curt període de temps del 2005 i 2010 sí que sembla que les petites variacions negatives en l'ús del valencià són degudes a l'efecte migratori, però no per la influència de la població autòctona, no? Això per una banda. El que sí que hi ha és un retrocés en el recolzament manifestat a un procés d'extensió de l'ús social del valencià per part de tota la població. Perdona, no, i d'altra banda, el que sí que s'observa molt clarament és el cicle de llarga durada d'incorporació de nous parlants en funció del lloc de naixement o del temps de residència. És a dir, a la població immigrant li costa molt d'arribar a parlar en unes xifres realment significatives en qualsevol dels àmbits. Això per una banda. I també, fins i tot, a la població autòctona del País Valencià, però amb progenitors de fora del país, també li costa un cert temps, no? Clar, això què indica? Clarament una situació de política lingüística. No cal remarcar-ho, és evident.
Perquè, de fet, hi ha una dada que és molt significativa. Jo vaig mirar fa uns dies els resultats de l'enquesta a Catalunya del 2008 de l'ús de la població estrangera en els diferents àmbits que són comparables amb les preguntes que es feien a l'enquesta del 2010 al País Valencià. I el resultat era molt semblant. En els àmbits, diríem, més privats, és a dir, les relacions d'amistat i, òbviament, a casa. Ara, d'acord amb la incorporació d'àmbits més formals, la immigració anava incorporant-se més al català que no en el cas del País Valencià. Això és exacte. Jo crec que aquesta qüestió, si em permeteu només sobre aquest tema, que això ja l'has plantejat en altres ocasions, per aclarir aquesta qüestió de què passa amb aquesta dada del baròmetre, que de fet és interessant perquè no en tenim cap més del mateix tipus, i el País Valencià no sembla que ara, en els propers anys, hagin de sortir noves enquestes, s'hauria de fer un estudi específic sobre aquesta enquesta del baròmetre. I això en el si del Cruscat ho podem fer, però hem de fer un treball específic com el que vaig fer jo en el cas de les Illes Balears i de Catalunya, que vaig depurar una sèrie de dades que no eren correctes en el cas del baròmetre d'aquests dos territoris. En el cas del País Valencià no ho vaig poder fer, però això, si no fem això no ho podem aclarir. Però és interessant aclarir-ho perquè, efectivament, com dic, sembla que enquestes no en sortiran al País Valencià. Per tant, és interessant fer-ho. Ja està, res més. També en la mateixa línia que diu el Joaquim... perdó. Perquè no tant, jo no ni he estudiat ni he pogut analitzar el que ha analitzat el Joaquim respecte al baròmetre, però sí que pel que fa a l'enquesta de l'Acadèmia Valenciana crec que és molt sòlida, perquè té una mostra molt àmplia, es va fer personalment, vull dir que això a vegades aquestes telefòniques tenen biaixos. Jo crec que les dades aquestes que de l'enquesta del 2004 són bastant sòlides. Més aviat crec que potser caldria mirar de, metodològicament fer el mateix tipus d'estudi que va fer el Joaquim a les Illes Balears en el cas del País Valencià, perquè em sembla que ell quan ho va fer hi havia biaixos importants. Sí, jo volia fer una pregunta a l'Albert justament per les dades de transmissió. Ara, no és casual que la transmissió ara no es pregunti la llengua, quina llengua es parla amb els pares, perquè aquesta és la dada principal de l'enquesta. Jo vaig analitzar les dades del 2004 de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en un article que em van demanar de dues pàgines i la veritat és que les dades són esfereïdores. Jo, el títol de l'articlet es deia a cada bugada perdem un llençol, el rei va nu, amb la transmissió al País Valencià. I vaig agafar les dades d'una altra manera, veient des dels progenitors, perquè clar, podem arribar fins a principis de segle amb la llengua dels avis o de la generació aquesta, dels pares de la gent molt, molt gran, i els descensos són, però absolutament, espectaculars. És clar, de la manera que ho has presentat tu, Albert, si no es ponderen les regions per la població, doncs això no ens dona la imatge. És a dir, que l'índex l'ITIC proposat per Joaquim doncs no doni moviment, no vol dir que no hi hagi moviment, perquè el moviment és espectacularment descendent. Però una cosa que es garrifa, jo recomanaria, si ho hagués sabut, hagués portat la gràfica per veure la gràfica, perquè és que no té, i no és, vaja, me la vaig mirar, remirar, justament amb el Xavier també, i són dades que estan a l'enquesta i que segons com es miren es pot presentar d'una manera o es pot presentar d'una altra, però, per exemple, els descensos que hi ha actualment a Castelló de transmissió, és que ho sap tothom. Ho sap tothom perquè canvien. Jo, per exemple, tinc un estudiant que està fent un treball de final de carrera de pares catalanoparlants que transmeten el català als fills i que els fills es contesten en castellà. Els pares. És a dir, que la cosa és veritablement dramàtica.
ho podem vestir i ho podem mirar, ara no ho podem ni saber, perquè l'enquesta, perquè ja no ho han preguntat. Per tant, malament rai. De l'ABL, de l'enquesta, l'única que tenim preguntes sobre pares i fills, bueno, es va aplicar l'ITIC i qualsevol altres llocs d'acord amb els resultats de l'enquesta. Per tant, això no té volta de full. Evidentment, la transmissió intergeneracional es pot estudiar de diferents maneres, això és evident, i les maneres no són les mateixes. No? Però en aquell moment, amb les dades donades, doncs era així, que hi havia un estancament en aquell moment, el conjunt del País Valencià, que efectivament els diferents territoris és diferent, que pot haver evolucionat i que a més enfocat d'una altra manera, per exemple, com ho ha enfocat l'Albert Favà en un altre sistema, que és partir dels que tenen la llengua, com evoluciona, o dels que no la tenen, que és una altra forma d'enfocar-ho, surt diferent. Però bé, en aquell moment sortia així. Sí, jo soc Joan Soler. Volia fer una pregunta a la Mireia. No sé si saps... Ah, és una pregunta molt breu, serà sí o no. Doncs saber si al País Valencià hi ha cens lingüístic. N'hi ha? Aquest any, avui el 2011? Sí? Per tant, algú... I em sembla que hi ha cens lingüístic, no cens lingüístic, sinó cens de població que incorpora una pregunta sí, lingüística. Sí. Seria la proposició sí. més correcta, diríem. No? A mi em sembla que hi ha tots els territoris amb llengua pròpia. Sí. A Balears segur, perquè vaig parlar amb ells, però al País Valencià, lògicament... El que no vulgui explotar algú, clar. Ah, clar, clar. Si no l'explota ningú, no serveix per res. El Xavier Vila fa estona que vol parlar. No, jo és que volia fer una... Aprofitant que tinc el micro. No, que volia fer una pregunta respecte a la introducció d'internet com a canal d'enquestes. No d'enquestes específiques, que sí, això ja m'ha quedat clar, sinó a l'EULC. No? Bueno, probablement és una tonteria, però no sé, o no m'he enterat bé. A veure, quan una persona decideix contestar via internet el qüestionari, es controla el temps de resposta d'aquest qüestionari? És a dir, es podria donar, perquè clar, es podria donar el cas de que començarà a contestar un dia per la tarda i acabés a la setmana següent a la nit. No? I això es controla i què es fa quan el temps de resposta és excessivament llarg? Resposta molt tècnica. És una... Quedava pendent, és a dir, tu obres el qüestionari, comences a contestar, et queda com obert, modificat, a nosaltres ens costava com modificat, i llavors el propi qüestionari quan acaba tanca si no li dona errors, perquè clar, una de les avantatges que té, això és molt tècnic de treball de camp, una de les avantatges que té l'enquestació per internet és que tu a través de, conforme vas contestant en el qüestionari, pots introduir normes de validació, amb la qual cosa doncs, hi pots introduir inconsistències i per tant et pot quedar una enquesta-resposta amb una bona qualitat de coherència interna en la resposta. Aleshores, quan l'informant acaba, si no li dona cap error, tanca, i llavors a nosaltres ens constava com ha tancat per encastat. I ja està. I per tant, doncs, això facilita doncs, que una persona rep la carta, inicia, veu que té una cosa al foc i saps què, ho deixa per anar a acabar de fer el sopar, torna després del sopar, és a dir, això ho permet. I això és un avantatge per l'informant, perquè pot autoadministrar el seu propi temps que hi dedica a contestar. Xavier Vila, doncs. El que passa és que això també desvirtua una mica el concepte d'entrevista. És a dir, tradicionalment l'entrevista utilitzada com a eina d'investigació sociològica incorpora unes determinades qüestions que s'han de complir. I una d'elles és que l'entrevistat conteste al mateix temps que se li està fent la pregunta. En aquest cas... Sí, el mètode té un efecte.
té un efecte, té molts efectes. També podries dir, home, un qüestionari, quan té un entrevistador, l'entrevistador també incideix en les respostes. És a dir, hi ha un efecte, hi ha uns errors de no mostrar-los causats pel mètode de recollida, efectivament. Això ho volem tractar, volem veure exactament davant dels resultats, que encara no tenim, però no tenim encara ni fitxer microdades per poder treballar, veurem els efectes que tindrà cadascun dels mètodes en les respostes. Tot mètode introdueix un error, el presencial, el telefònic, tots. Llavors això són coses que estan documentades, algunes mesurables i algunes que s'han de tenir en compte. Xavier Vila, de la Universitat de Barcelona. Jo relligo una mica amb el que es parlava sobre llengua inicial i anàlisi de transmissió. A veure, demà nosaltres, dins del projecte Resol, no tindrem temps d'exposar les dades que anem recollint, però una de les coses que estem detectant, que ja s'havia detectat amb aquesta de 2003 a Catalunya, que s'havia tornat a detectar el 2008 i que nosaltres detectem de manera massiva, és que amb les noves generacions, amb la nova generació, els que en aquests moments ja han deixat secundària, la llengua inicial i la llengua dels progenitors no coincideix. Hi ha una separació creixent que és molt difícil d'explicar, que ens està costant molt d'explicar, però que hi ha des de famílies reconstituïdes, des d'avançament del moment en què els castellanoparlants entren en contacte amb el català i, per tant, probablement perden la noció de quan van començar a aprendre-la, des de canvis en l'estructura familiar, perquè hi ha una part importantíssima dels nanos aprenen a parlar alhora a la llar d'infants i a casa, amb la qual cosa la projecció de llengua amb els progenitors cap a llengua inicial cada vegada, almenys a Catalunya, en serà més difícil de fer. Hi ha un altre element, i és que sobretot per la població d'origen immigrant, recordeu que quan parlem de la llengua que parles amb el teu pare i la llengua que parles amb la teva mare és una pregunta actual, mentre que la llengua inicial és un record d'una cosa que va passar fa almenys 15 anys. I realment, amb la població migrant i en situacions de substitució ràpida, no cal que les discrepàncies es deguin a records equivocats. És que hi ha canvi real. És a dir, nanos que parlaven àrab al Marroc amb els seus pares i que en aquests moments estan parlant català o castellà amb els seus pares, fins i tot a petició dels pares. Això ho tenim, i ho tenim documentat també amb entrevistes. Ho dic perquè, bé, el món se'ns complica. Senzillament, tinguem-ho present. Perdó, a Treball de Sociolingüística, si no recordo malament, al pròxim número apareix un article que treballa una mica sobre això amb dades de Resol. Una anècdota, vull dir, amb una persona que tenia ocupava un lloc important, diguem-ne, doncs al País Valencià, no diré el nom, i estava en un sopar i diu, ui, el tema aquest de la llengua dels fills és un desastre, s'enfonsa totalment. I jo dic, hòstia, això no em lliga. I què passava? Doncs que havia agafat la totalitat de la població i el percentatge sobre la totalitat de la població que parlava en valencià. Però evidentment no s'ha de fer així, sinó que s'ha de fer sobre el percentatge de la totalitat de població que té fills. Ho ha calculat malament. No? Jo crec que l'ITIC aquest que va calcular doncs, el Joaquim està fet així. I coincideixo amb el que diu l'Ernest, que és una situació molt complicada. I jo mateix ho he assenyalat, perquè a les quatre ciutats principals, i especialment a Castelló, baixa en picat el valencià pel que fa a la transmissió intergeneracional als fills. I clar, en una societat tan urbana com són les nostres societats, doncs això és un tema molt, molt, molt pleiagut. No? De totes maneres, també crec que és important saber que hi ha una zona, tota la zona aquesta que he explicat jo, en la qual això no es produïa el 2004, perquè d'alguna manera has d'intentar repescar els aspectes positius que hi ha, que entre altres coses que tenen molt a veure amb tota la gran feinada que ha fet Escola en Valencià al País Valencià. I això segur que s'ha notat. Aleshores, bé, doncs el balanç és negatiu, però si hi ha elements positius doncs també tinguem-los en compte. Vull dir, no, només això.
No, i, perdó, una cosa només que m'ho va dir. El cas de Castelló, em sembla, per les dades que tenim, que és el pitjor que tenim ara al País Valencià. Perquè parteix d'un nivell alt i ara està baixant en picat. Per tant, esclar, això és un cas particular. Per sort, no és totes les ciutats valencianes que estan així. Sí, sí, sí. Sí. No, no. Tenia una consulta. Nacho Sorolla, xarxa Cruscat. Bé, de les dades que heu preguntat del País Valencià, no sé ben bé si les dades censals del País Valencià seran accessibles o no, de fet no sé si està feta la pregunta. De la franja sí que estava feta la pregunta, sí que es va fer. Vaig intentar veure aviam com se poden aconseguir les dades. L'Institut Aragonès d'Estadística em va dir que anés a l'Institut Nacional d'Estadística i l'Institut Nacional d'Estadística la resposta que em va donar és que demà es presentaven les dades. No crec que dades autonòmiques sobre llengua d'Aragó apareguen a les dades generals que es presenten demà. Bé, no ho sé, demà ho sabrem. I l'altra pregunta era sobre l'enquesta d'usos lingüístics que has comentat que tenia no resposta. La no resposta a les Terres de l'Ebre era major, com habitualment passa. Vull dir, no ho coneixia i per altres investigacions de resol que estem fent que trobem que tenim menys resposta, són un altre tipus de dades, etc. Però també tenim menys resposta a la Noguera i a la Franja, si no recordo malament. Quadra? Vull dir, no és una qüestió d'edat de la població, vull dir, per què? Hi ha moltes raons. Una era, jo diria, vosaltres afegiu també, que ha estat més el cas. Bueno, hi ha un tema, sempre ha costat territorialment a treball de camp, sempre el que és l'Alt Pirineu Aran i el Terres de l'Ebre es porten la palma. Hi ha un tema de... Hi ha un tema fins i tot de geografia urbana, vull dir, de dispersió de la població en el territori, d'orografia, que fa que, per exemple, un presencial sigui molt complicat d'implementar i tal. Tant a Terres de l'Ebre, perquè també hem de pensar en tot el tema de Terra Alta i tal, i també al Pirineu i Aran, no? És una de les... Després també, en canvi, per exemple, ens ha sorprès en l'àmbit metropolità, Barcelona a part ens ha sorprès l'alta resposta. És que no et puc dir... O sigui, no et puc dir el per què Terres de l'Ebre és un clàssic en les dificultats, però sempre ha estat per altres experiències, altres enquestes, també costa. De fet, en altres ocasions, ara estic pensant en les enquestes d'explotacions agràries, ja, sense agrària, etc., sempre hem comptat amb la gent del territori per poder assolir nivells de resposta elevats. I per tant, doncs, hi comptem amb això, perquè creiem que és important que, doncs això, que hi hagi una bona rebuda per part dels informants. Els obliguem a contestar, ens subministra la informació de gratis i els obliguem a contestar. Per tant, en aquells territoris hem de ser especialment amables per obtenir bons nivells de resposta. Sí, de tota manera, Terres de l'Ebre, tots superen el 95% i Terres de l'Ebre és el 94,5%. Em sembla que ens quedaven 3 enquestes que les havíem aconseguit, al final les vam haver de treure perquè no era el perfil que havíem dit. O sigui, això, per tant, encara això no és ni definitiu. La Vall d'Aran és molt complicat. És molt complicat. O sigui, obtenir el nombre d'enquestes que hem obtingut és un gran èxit. Penseu que hi ha la lògica padronal i la lògica residencial no van lligades, i menys a la Vall d'Aran. És un dels territoris on més gent està empadronada allà i menys i la proporció d'empadronats que no hi viuen és molt elevada. Ens ha costat horrors. I, per tant, tenir un 90 i ara no ho tinc aquí, no ho sé de memòria, un 94, 95, no més i tot, 96, és un gran èxit. Hem fet un gran esforç a la Vall d'Aran. Aprofito per dir que la Vall d'Aran, els enquestadors, sabien les 3 llengües oficials de Catalunya i això va ser una cosa que vam tenir molta, molta cura, és a dir, de fer-ho. I vam haver de substituir algun enquestador o un enquestador doncs, va plegar perquè va desistir perquè ja no podia, però els altres també continuaven sabent aranès. Per tant, això també és important remarcar-ho. La Mireia Ferrer vol comentar una cosa. Sí, en relació al que ha dit el Nacho de la publicació del Cens 2011, demà no sortirà al INE la dada del català,
perquè és una dada que nosaltres hem depurat i hem treballat i ara la tenim publicada de forma provisional perquè quan vam fer la regressió logística que us he explicat no teníem encara l'arxiu definitiu tancat per part de l'INE per fer les imputacions amb les dades definitives, de, per exemple, el nivell d'instrucció, que és fonamental. Llavors, nosaltres ara ja tenim l'arxiu definitiu de l'INE i procedirem una altra vegada a fer la feina a la regressió logística. Sabem que els resultats no variaran perquè hem fet doncs, simulacions i veiem que tindrem els mateixos resultats i quan nosaltres tinguem la variable definitiva l'enviarem a l'INE i suposem que l'INE publicarà. I de fet estem expectants perquè demà segurament pot sortir, si surt el català d'Aragó, doncs potser també sortirà el valencià i el català de València i a les Balears, no ho sabem. No tenim aquesta informació, però el català, ja us ho dic, no el trobareu demà. Eh? Si el voleu, el català, l'heu d'anar de venir a buscar a l'IDESCAT. Bé, si us sembla bé, deixeu-me cloure breument la sessió fent una petita valoració. De fet, crec que s'han dit coses molt interessants. No podia ser d'una altra manera l'àmbit de la demolingüística és un dels àmbits estrella d'aquesta sociolingüística nostra. Per tant, crec que la valoració és extraordinàriament positiva. La gent de l'IDESCAT, de la Direcció General de Política Lingüística, jo crec que estem en bones mans, però penseu, us n'heu adonat ja de l'expectativa que està creant l'aparició de les noves dades en funció de la metodologia, d'aquesta metodologia multicanal, en definitiva. Serà molt interessant no? reflexionar sobre aquesta qüestió, tot i que em dona la sensació que certament s'ha fet mitjançant un protocol molt ben pautat. No? Hi ha una cosa, més enllà de les dades, fixeu-vos que ens cal anàlisi molt fina. La interpretació d'aquestes dades, allò de dir la interrupció lingüística intergeneracional al País Valencià ja s'ha frenat, no. Hem vist molt bé que hi ha unes xifres generals, però veiem uns itineraris molt marcats, no? On es produeix, on té una vigència molt important. I en relació a les dades, sí que voldria dir una cosa, és no només la interpretació de les dades, sinó també la difusió de les dades. I això m'hi he trobat jo també implicat amb aquesta feliç coincidència d'informes que s'han fet aquestes darreres setmanes, on va ser l'informe Cruscat, l'IDESCAT, la Direcció General de Política Lingüística, on hi ha hagut una interpretació, diguem així, molt simplista de la premsa focalitzada, no tota, hi ha hagut anàlisis més matisades, no? molt centrada estrictament amb els... En el cas nostre, el cas de la xarxa Cruscat, ja som 10 milions de catalanoparlants. Esclar, això a mi em preocupa i m'ha obligat a fer algun article ara d'autoprotecció perquè l'informe és de 160 pàgines i matisa moltíssim els resultats. Però esclar, és que pot donar la sensació que unes xifres d'aquestes característiques, que són xifres bones i que hem de celebrar, no cal ni dir-ho, no es tracta de posar aigua al vi, les hem de celebrar, però alhora això no pot amagar tota una sèrie de febleses importants que les tenim, d'una realitat calidoscòpica, amb processos de substitució lingüística en marxa, amb aspectes competencials que aquí han anat sortint, els coneixements forts, que estan molt vinculats als usos, quan sortim de les preguntes dicotòmiques, de les respostes dicotòmiques, etc. És clar, jo crec que a la població hem de ser capaços, ja que generem opinió, una població que rep les nostres informacions d'una manera molt apassionada, diria jo. Nosaltres, com a investigadors socials, crec que hem d'aspirar a una anàlisi més matisada, que no ens porti a aquell optimisme absolutament desaforat ni a un fatalisme, aquell determinisme fatalista, els profetes del caos. No? Intentar situar l'anàlisi de les dades a la població d'una manera racional crec que és molt important i en això hi haurem de parar esment, perquè, ho dic molt sincerament, no m'ha satisfet gens el tractament que n'ha fet la premsa, tot i que ha estat molt important, d'aquestes dades. Ha despertat unes expectatives molt grans, no? Que crec que han d'anar acompanyades d'unes cauteles també no menys grans. Bé, res més, dit això, sense cap voluntat de provocar ara un altre debat sobre aquesta qüestió, dir-vos que reprendrem les sessions
a 3:15, crec. Ho farem puntualment, com aquest de matí, ho farem puntualment d'altres coses, perquè acabarem a les 9 de la nit, de manera que us emplacem a...